Us donem la benvinguda a aquesta jornada tècnica que porta per títol Novetats legislatives en l'àmbit de la justícia juvenil i l'atenció a la víctima. Aquesta activitat és una jornada tècnica que, amb el seu nom, el que volem venir a fer referències, que és una activitat molt dirigida, molt específica als equips professionals, en aquest cas de la Direcció General de Justícia Juvenil, perdó, l'he llegit malament, perquè no és la meva, de la Direcció General d'Execució Penal de la Comunitat i Justícia Juvenil, i és una activitat que engloba tant a professionals de les oficines d'atenció a la víctima com als equips d'assessorament tècnic penal, als equips tècnics de menor, de centres educatius i als equips de medi obert. En aquesta activitat es realitzarà, no, s'abarca, i el que vol, l'objectiu principal és abordar com les actualitzacions de la nova llei afecten en el vostre desenvolupament professional. Per nosaltres, res més. Recordeu sempre com que aquesta activitat, al ser una jornada tècnica, la que farem, en certa manera, a un curs formatiu, rebreu també, al final d'aquesta sessió, un qüestionari perquè valoreu aquesta activitat i també perquè ens pugueu fer arribar totes aquelles inquietuds professionals que tingueu de cara ja a la planificació del programa del 2024. I ara deixo que farà la presentació més institucional a la mediadora, que és la cap del Servei de Mediació i Assessorament Tècnic. Molt bé, moltes gràcies, Patricia. Doncs bon dia a tothom, els que esteu aquí i també els que esteu en pantalla, que sou molt més, som entre tot 100 persones, o sigui que crec que és una gran afluència i un gran èxit la que tenim aquesta proposta de formació. Amb això ja donem inici amb aquesta jornada de les novetats legislatives en matèria de justícia juvenil i atenció a les víctimes. La veritat és que molta novetat legislativa no és, perquè la més recent fa 15 mesos ja que es va entrar en vigor, però no havíem tingut l'oportunitat de poder aprofundir en la lletra petita i en les qüestions que es deriven d'aquestes lleis aplicades al nostre àmbit, tant a justícia juvenil com a assessorament tècnic penal o atenció a les víctimes. També és veritat que les lleis no sempre són clares, que tenen sempre un marge, no?, d'interpretació en zones de grisos, que no sempre estan ben redactades tampoc i, per tant, no sabem què fer després els que l'hem d'aplicar. I crec que aquesta jornada d'avui contribuirà a poder clarificar o almenys posar-nos d'acord amb el que hem de fer amb aquestes qüestions. Perquè la majoria dels que treballem en aquest àmbit doncs, no som juristes, la majoria hi ha algun jurista, però la majoria doncs, som educadors, psicòlegs, treballadors socials, que no som especialistes i que tot i que estem implementant les lleis, doncs, quan es va fer la detecció de necessitats formatives per part del CEGFEM, va sortir aquesta necessitat de poder tenir una jornada on poguéssim aprofundir. És una jornada que jo crec que és més que una jornada, és com una sessió de treball la que tenim avui, perquè som, per una banda, tots els equips de la Direcció General, tots tècnics que sabem de què parlem, i per altra banda, els experts que també formen part del nostre sistema, o bé de justícia juvenil o bé del sistema d'adults. No? Tenim a la Carme Gil, que és magistrada de la secció tercera de l'Audiència de Barcelona, però que havia sigut també fiscal de menors, per tant, que coneix perfectament les dues jurisdiccions. Tenim a la Carme Portolés, que és fiscal de menors de Barcelona. Tenim el Ramon González, que és jutge de menors de Barcelona. Tots els dos, els que treballem en justícia juvenil aquí a Barcelona, els coneixem sobradament, i els altres els coneixereu avui i veureu la qualitat de les seves intervencions. Per tant, com a jornada de treball, com a taller, no? Van passar també preguntes, o sigui, amb tots els equips vau tenir l'oportunitat de poder plantejar prèviament a la jornada, com a preparació, reflexions, dubtes que tenen els ponents i que intentaran respondre ja segur des de la taula. I si no, si hi ha alguna cosa que encara queda o que es suscita durant el transcurs d'aquesta sessió, doncs tindrem oportunitat també l'espai, no?, amb tota confiança, de poder, tant els que esteu en streaming ho podeu fer a través del chat, com els que estem aquí, doncs directament. Tot res més. Amb la confiança que serà una sessió molt útil per la nostra pràctica, us deixo amb la taula ja. Marta, com ho dius? Sí. Bé, donem... Bé, espera. Tens 8 anem... persones sí, anem... en sala d'espera, eh? Mira, has d'anar a seguretat. No, admitir-ho tot, no? Sí, problema desactivant l'altre. Bé, un segon net. Problemes tècnics a primera del directe.
Si voleu que no sortiré. Ja està. Vas, i deixarà de sortir. Sí, sí, sí. Ja està. Bé, crec que la presentació ja ha estat perfecta. Anem per preàmbul, com ha dit. Hem fet tots els equips moltes preguntes que els ponents, a mesura que vagin fent, aniran preguntant, aniran responent. Després tindrem primer un espai de debat, tant per als participants que esteu aquí avui assistint presencialment, com podeu, els companys del xat que esteu online, podeu anar a fer preguntes que també les anirem recollint. També us agrairia que escoltéssiu primer els ponents, a veure si van responent, però bueno, si us ve alguna cosa al cap, doncs que ho escriviu pel xat als companys, perquè cada cop en som més, online. Així que ja en som 105. Si vols començar, Carme, posem la presentació. Aquí teniu el punter. Es veu la presentació, sí, oi? Sí, i diria que se sent, no haig d'apretar res. No, en teoria. Vale. Doncs bé, moltes gràcies. Gràcies per convidar-me novament des del centre i encantada de tornar a estar amb vosaltres, que ara portem uns dies de retrobades a molts llocs. O sigui que moltes gràcies. Estic encantada de tornar-los a veure a tots i a totes. Bé, no t'has equivocat quan has dit que formulem preguntes, perquè almenys jo tinc més preguntes que no pas respostes en relació a la llei de llibertat sexual, i els dubtes que plantegeu, molts d'ells són els mateixos que ens estem plantejant cada dia. D'acord? Jo faig un repàs, perquè ben quedi així, una mica de què és el que ha canviat, però no des de la 4, des de la 10-22, que era la llei de llibertat sexual, sinó de la reforma, que és la 4-23, que fa menys de 15 mesos, no? Sí. I no hi ha hagut més reformes perquè no hem tingut Parlament fins fa poc i per això no hem tingut temps de voler a canviar el Código Penal, perquè si no, igual, lo vuelven a canviar. Dit això, és força complicat tal i com ha quedat, i jo em centraré en tal i com ha quedat després de la llei 4-23, que moltes coses es mantenen igual que la 10-22, però sí, és un canvi important de... No va? Això. Ja que ho hem provat, abans d'iniciar. Estic a la pantalla. Ok, vale. Una mica analitzaré la reforma, m'aturaré amb el tema del consentiment i amb el tema d'abús de superioritat i de vulnerabilitat per raó de l'edat, perquè era una de les preguntes que formulàveu. Intentaré explicar el tema de les penes, només intentar-ho, i en relació al procediment amb adults. Per tant, jo em centraré només en adults. Faré referència també a la prova preconstituïda i també al dictamen 416 i els canvis introduïts. I acabaré, tot i que no he posat tant d'això, fent una breu referència amb el tema de justícia restaurativa. Vale? Bueno, el 178, que ha estat el que ha estat capgirat, i el que va ser, diguem, l'eslògan de la llei del sí és sí, ha quedat redactat tal com veieu, d'acord? Essencialment, la defensa de la llei parlava del consentiment, que s'havia posat en el centre el consentiment, etc. I quan es va fer la reforma de la 423, es va dir, no, quieren quitar el consentiment del centre. Bé, tot això és fals, fals, perquè el consentiment sempre ha estat el centre dels delictes contra la llibertat sexual, sempre ha estat, d'acord? I, per tant, el que sí que tenim ara és una, no sé si calia, també ho haig de dir, i ja avanço, com veieu, que soc molt crítica amb la reforma, però ja avanço amb això, perquè és evident que des del punt de vista tècnic, com deia la Lídia, deixa molt que desitjar. El que sí que tenim és, com dic, una redacció estrictament de què es considera consentiment. Què es considera consentiment? I, bueno,
cuando se haya manifestado libremente mediante actos que en atención a las circunstancias del caso expresen de manera clara la voluntad de la persona. ¿Vale? Bueno, dic, calia dir això. Jo no sé si cal dir això, però el problema és què representa que ho digui el Codi Penal. Perquè, clar, tenim tota una esfera de grisos on el consentiment no està explícit, però pot estar implícit. O pot haver un consentiment inicial, però després ja no. Però no s'ha expressat. Llavors, semblaria que el que exigeix ara el legislador és que hi hagi una expressió, és a dir, el sí quiero. Enfront a l'abans de solo no és no o no és no, hem passat al sí és sí i crec que hem perdut pel camí. O sigui, que la voluntat del legislador crec que ha perjudicat des de luego als interpretadors de la llei, però en molts casos a les víctimes, perquè si no hi ha aquesta expressió clara de la voluntat de la persona, clar, tenim consentiment o no tenim consentiment. Després passaré alguna cosa que he rescatat d'una circular de la Fiscalia que també ajuda a fer la interpretació i que us ho puc passar com a material de treball. Però diguem que és una de les complicacions introduïdes per la reforma. I una altra de la, diguem, que era estrictament l'objectiu de la reforma, perquè no ens enganyem, vull dir, la reforma és una reforma més aviat de tipus ideològic. D'acord? I quan dic de tipus ideològic, em refereixo a que la voluntat essencial de qui va fer aquesta llei era suprimir la paraula abús del Codi Penal. I aquesta supressió de la paraula abús doncs, té unes conseqüències evidents. Entre aquestes conseqüències és que, evidentment, la forquilla de la pena amb adults ha de ser més gran, perquè com que hem d'incloure tots els casos d'ara anomenat agressió sexual, per tant, el que abans era abús i agressió, ara és tot abús, com que hem de preveure tots els casos, doncs la forquilla de pena mínima i màxima ha de ser més ampla per contemplar tots els casos i poder ser o poder donar una resposta proporcional a cada conducta. Doncs bé, es diu, se considera en todo caso agresión sexual los actos de contenido sexual que se realicen empleando violencia, intimidación, abuso de situación de vulnerabilidad, así como los que se ejecuten sobre personas privadas de sentido o de cuya situación mental se abusare, tal. ¿Vale? Per tant, si l'objectiu era treure la paraula abús i essencialment incloure una de les situacions que més havien donat no? discrepància contra les resolucions judicials, que era el tema de les persones que estaven privades de sentit, perquè estava adormida o estava borratxa o estava no? sota els efectes de les drogues, etc. Bueno, doncs això s'ha inclòs. Quin és el problema? Que si mireu el primer i el segon paràgraf, el diu, la pena de 1 a 4 anys és responsable d'agressió sexual. Se considera en todo caso agressió sexual los actos de contenido sexual que se realiza empleando violencia. És a dir, estem repetint la paraula agressió sexual al que realice cualquier acto contra la libertad sexual, cualquiera és agressió sexual, però després diu, se consideran en todo caso, no vaya a ser, no? En todo caso agressió sexual, ¿vale? Per tant, bueno, és una de les primeres evidències de com està redactat el tipus. ¿Vale? Us he posat un exemple del tema del consentiment. D'acord? Una sentència molt recent que el que ve a dir és això. Oiga, la nova ley no dice nada que ya no estuviéramos diciendo. Que es para saber si hay o no consentimiento tendremos que mirar las circunstancias del caso. ¿Vale? I ens diu... Realment, el Tribunal Sentenciador ha de fer una inferència, deduir de les proves presentades i del que li ensenyen, les parts, el que li mostren les parts, el que explica la víctima o afirmada víctima, ha de veure si hi ha o no hi ha consentiment. D'acord?
Vale? Per tant, el que ens ve a dir aquesta jurisprudència és que no hemos cambiado nada. ¿Vale? O sea, el consentimiento continúa teniendo los mismos problemas que teníamos antes. ¿Consentió o no consentió? Jo crec que no és el mateix que us he explicat abans de los actos que de forma clara expressen la voluntat. Per mi requereixen que el consentimiento sea un consentimiento expresado y, por lo tanto, los consentimientos tácitos nos quedan en un ámbito pantanoso. ¿Eh? Però bueno, ja veurem com anirem interpretant. Una altra sentència que ens explica el Suprem, que es diu bastante con que el aparente consentimiento, la llamada aquiescencia, per tant, que jo vull, ¿vale? Se obtenga aprovechando la situación de temor de la víctima por el autor, que la misma, dice que la misma no se halla en razonables condiciones para prestar al margen de esta la presión física o de su libre consentimiento. És a dir, el Tribunal Suprem, fixeu-vos que és abans de la reforma o quasi al moment de la reforma que fa aquesta sentència, ja havia parlat d'aquesta, de que no dije que no, però perquè estava tan atemorizada, tan paralitzada, que no podia libremente expressar mi consentiment. Llavors, tornem a estar amb aquesta paraula que va sortir arrel de la sentència de la manada de la intimidació ambiental. ¿Vale? Per tant, estem una mica igual que estàvem. Una mica igual que estàvem. Eh? Tenim els mateixos problemes, però jo crec que una mica més enllà. Bueno, i tot això ve perquè el conveni d'Estambul ja fixava això, no? El conveni d'Estambul, com sabeu, contra la violència contra les dones, diu que en tot cas s'ha de garantir que la persona, abans de mantenir una relació sexual, hagi d'haver obtingut el consentiment. ¿Vale? És a dir, pregunta antes de fer les coses. ¿Vale? Clar, tornem a estar que cal una paraula o cal una acció? Una acció és consentiment. Si a mi em fan un petó i jo torno al petó, és consentiment. Si em posen la mà a la cintura i jo faig una abraçada, és consentiment. Vale? Jo crec que els problemes els continuem tenint igual. Jo crec, reitero, una mica més agreujats. Eh? I sobretot s'exigeix que aquest consentiment estigui en tot moment. Estigui en tot moment, perquè, i ho sabem molt d'aquestes línies grises, i estem tenint la immensa majoria de casos que ens arriben, almenys que hem estat enjudiciant aquests darrers 2 anys, la immensa majoria de casos són d'aquests, de línia difusa. Hi ha consentiment, no hi ha consentiment, jo sabia, no sabia, queria, no queria, jo queria, parecia que queria, però després no queria. ¿Vale? El cas del, que ara explicaré del stealthing. ¿Vale? Però bueno, aquests són. Per exemple, la circular aquesta de la que us parlava de la Fiscalia diu, en todo caso se consideran actos con significación sexual no consentidos aquellos en los que se hace creer a la víctima que se utilizará el preservativo durante la penetración, supongo que vos es que em tapa la pantalla, durante la penetración, però després no és així. Aquest és un cas del stealthing, que diuen, que és, bueno, hi ha relacions sexuals, com sabeu, que per aplicacions, etc., que queden només per mantenir relacions sexuals, i algun d'ells és relacions sexuals amb preservatiu. Per tant, si han quedat amb això, si la persona no es posa el preservatiu, doncs és un delicte contra la llibertat sexual, una agressió sexual. Els problemes ja els hem tingut, perquè vam tenir un cas a la sala, i no hi ha gaire sentències per stealthing, hi havia una, però era una de conformitat que no portava gaire. Nosaltres vam tenir un cas de stealthing i, clar, és que com estava borratxo, jo llevava el preservatiu al puesto, però aquello se quedó flojo i se cayó, no? I jo
seguía y claro, cuando la chica me dijo, pero no llevas el preservativo, pues lo debo haber perdido, ¿no? En algún lado. Ve, son aquellos casos que digo, no, está claro que si hemos quedado de una manera, tal, sí, bueno, pero es que en los casos claros, normalmente, al menos yo no tengo la experiencia de que nos lleguen así a los tribunales, pero bueno. Els casos, per descomptat, atacs sexuals que suposen tocaments o fins i tot penetracions per part del metge a la pacient, en què només diu, bueno, jo vull que m'exploris, però això no t'autoritza, no? Jo tinc una lumbàlgia, però això no t'autoritza a ficar-me els dits a la vagina, no? Bueno, són casos d'aquests també que també són molt dubtosos, hem tingut diversos, però són molt dubtosos perquè on t'arriba, no?, l'actuació mèdica, en alguns casos, això t'ho diuen també, no?, les persones que fan osteopatia o en el que diu, bueno, és que hi ha algunes zones on necessitem arribar i tal i qual, no? Diu, bueno, a mi jo tinc algun amic i dic, bueno, però sobretot fes-ho davant d'una tercera persona i sobretot un consentiment informat. Per tant, li expliques ben bé el que vas a fer, no? Perquè com no eres ginecòlogo, meter los dedos se va a ver mal, no? Però bueno, com us dic, són casos que la Fiscalia General diu, no, estos casos, por supuesto, que son agresión sexual, no? Cuando la víctima tiene los ojos vendados para intercambio de parejas o tal, pero bueno, yo he consentido tener relación con uno, pero no con otro, ¿no? Y bueno, o aquellos que me meto en la cama, yo he decidido, he tenido un caso que habían anat la noia amb dos nois a un hotel y sabía, había mantenido relaciones sexuales consentidas amb un d'ells, había quedado dormida y cuando es desperta era l'altra la que l'estava penetrant, no? Era, evidentment, en el segon cas, una agressió sexual. Però van ser acusats tots dos de l'agressió sexual perquè el primer, que era consentida, havia participat o facilitat l'agressió sexual del segon. Per tant, i casos perpetrats furtivament, abrochant el descuido, la confiança del sujet, etc. Aquests no crec que donin dubtes. Bueno, per tant, veiem que hi ha tota una sèrie de casos que bueno, ja estan con el tema del consentiment, que ja veurem com anirem solventant. A veure, seguim amb el 178. I lamento centrar-me en el Codi Penal, però crec que és necessari per explicar la reforma i entendre una mica, no? Si recordeu, el número 2 deia, en todo caso será agresión sexual, violencia, intimidación, bla, bla, bla. Vale, pues el 3 torna a dir el mateix. Si s'hubiera comentat violència, intimidación, no vaya a ser que no l'havéis entendido. Sobre una víctima que tenga anul·lada la voluntat per alguna causa. I aquí ens diu que la pena serà... Disculpa, puc baixar això que... Això es baixa? Sí, ja està. Vale, perfecte. D'un a cinc anys de presó i hi ha un subtipus atenuat que pot arribar una pena de 6 mesos a un any, perdó, d'un any a dos, d'un seria a dos i mig, o bé una multa. La pena és unitat inferior, que és de l'anterior capítol. Per tant, aquí comencem amb les penes, després repassem les penes que ens afecten a... Anem al 179, després repassem les penes. Anem al 179, que són ja els tipus que anem agreujant. Si l'agressió sexual, per tant, hagi o no hagi violència, hagi o no hagi contra una persona que estigui privada de sentit, etcètera, quan l'agressió sexual, qualsevol agressió sexual, consisteix en penetració d'algun tipus, pugem la pena de 4 a 12 anys. I... diu, si se cometiera empleando violència o intimidació, fixeu-vos bé com hem tornat a repetir la paraula violència o intimidació, perquè la tenemos en el primer, la tenemos en el segundo, la tenemos en el tercero i la volvemos a tener en el 179. Però la pena ja ens puja a 6 o 12 anys de presó. De 6 a 12 anys de presó. Per tant, fixeu-vos les penes. Per qualsevol agressió sexual, per tant,
le toco el culo a una persona. Furtivamente, en el metro, no hay violencia, no hay intimidación, no está privada de sentido. Furtivamente, 1 a 4 años. ¿Vale? Si le toco el culo agarrándola o amenazándola de alguna manera, o porque la chica está dormida, o el chico, porque ya tenemos una condena contra una noia a una discoteca de Pamplona, condenada per agressió sexual per tocar-li el cul a un noi. Lo digo porque si el feminismo quería, pues esto tiene consecuencias para todos, no solo para los hombres. ¿No? Si concorre a violència o intimidació o la víctima té anul·lada la seva voluntat, la pena va de 1 a 5 anys de presó. D'acord? Per tant, mireu, la pena mínima és la mateixa, la pena màxima puja 1 any. Vale? I pot arribar a la menor entitat, bueno, si amb els casos que diu, bueno, se l'ha tocat el culo, però molt furtivamente, o, bueno, pues podem rebaixar de 1 a 2 anys o multa, que és l'únic cas que ens permet, en tots els casos de contra la llibertat sexual, de posar una multa. A la que hi ha penetració, la pena puja moltíssim. I si hi ha penetració, més violència o intimidació, doncs ja encara. Fixeu-vos bé que aquí igualment la pena mínima en penetració és de 4 anys, ¿vale? De 4 a 12, curiosament és una pena llarguíssima, tenim una forquilla molt ampla, que és inferior a la que teníem abans en penetració, i per això les revisions de condemna han estat vàries, perquè com que la pena mínima és més baixa, quan s'havia imposat la pena mínima, doncs havíem precisament, hem hagut de revisar les condemnes, etc. Si hi ha violència o intimidació, de 6 a 12. Fixeu-vos, tornem a tenir la mateixa pena, no? Diríem que, bueno, és molt més greu la conducta, l'únic que fa és reduir la forquilla, però la pena màxima és la mateixa. Cosa que, bueno, sembla un poc coherent, però bueno, així és com està. I anem a l'article 180 perquè és precisament el que inclou les circumstàncies agreujants de les que heu fet alguna pregunta. ¿Vale? Quan els fets es cometin per l'actuació conjunta a 2 o més persones, bueno, cap problema si estem pensant en delictes d'agressió més greu, però podem estar pensant també a tocamientos que se hacen, ¿no? Per part de grups, ¿no? Que hay varios, yo te meto mano por aquí, yo te meto mano por allá, vale. Seria igualment una circumstància del 180. Violència d'extrema gravetat, un altre concepte indeterminat. Què és violència d'extrema gravetat? No ho sabem. Particularmente degradante o vejatorio, bueno, ja ho deia també el codi això, la jurisprudència més o menys, però són conceptes indeterminats, absolutament valoratius, que no sabrem què és violència d'extrema gravetat. La tercera, que ens porta també molts problemes, especial vulnerabilitat per raó d'edat, enfermedad, discapacitat o altra circumstància. Anem a veure, si tenim una discapacitat greu, doncs podem entendre que és un agreujant. En relació a l'edat, ho tenim bastant més difícil. Quan? Diríem que és una víctima de 4, de 5 o de 6 anys especialment vulnerable? Sí, sin duda. De 8 o de 9 o hasta 12 és especialment vulnerable? Podem considerar que sí. O depèn. Des de luego, con adolescentes jo ja entraria en altres paràmetres. Per tant, aquesta sí que és una introducció nova, l'agreujant següent, la quarta, que és quan es posa o dona, o... ¿vale? Fixeu-vos que només parla en femení. Per tant, si l'agressió sexual es produís de l'altra manera, no és descabellat, no està previst com a agreujant. Però bueno, aquesta se suposa que és un agreujant, que aquest no hi era. No? Que si l'agressió sexual l'ha comès la persona amb la que estàs casat o convius, doncs tens un agreujant. I l'altre agreujant, la situació de relació, convivència o de parentiu o d'una relació de superioritat. Val. Bueno, doncs el marit, que l'havíem deixat fora la primera, doncs el podem incloure a la segona, diguem, com a víctima.
Quin és el problema? La relació de convivència o de parentiu sembla més o menys. La relació de superioritat ja no ho tenim tan clar. Què és una relació de superioritat? Ens estem referint als mestres, als monitors, ens estem referint als capellans, no? A les persones que tenen algun tipus de relació amb persones més joves, no? Fins i tot menors, amb el que, bueno, hi ha una certa facilitat per cometre el delicte per aquesta relació de desigualtat. Bueno, podríem incloure-ho aquí i ja ho veurem. Quan s'utilitzen armes, cap problema. I al tanto amb això, quan se haya anulado a la víctima suministrándole fármacos, drogas i tal. Quina diferència hi ha entre aquesta greujant i la primera que hem vist, si ja hem dit el 178.2, oiga, la persona que tenga privada, esté privada de sentido. Bueno, ¿es porque esto le has dado la droga? ¿Tú? ¿Te aplican el agravante? Porque si se la ha dado una otra persona, ya no se aplica este agravante y se aplica el tipo base. ¿O lo aplicamos los dos? Ahí lo dejo. ¿Vale? Fixeu-vos bé el 180, la subida exponencial de penes. Volvemos a un tipus bàsic, que és los tocamientos i tal, si concorre alguna de les circumstàncies que acabem de veure, de 2 a 8 anys. ¿Vale? Si concorre alguna d'aquestes circumstàncies amb violència o intimidació o víctima anul·lada de la seva voluntat, ens anem a 10 anys. No sé per què no sé bé, però ens anem a 10 anys de presó. Si hi ha penetració i alguna d'aquestes circumstàncies agreujants, fins a 15 anys de presó. I amb penetració, violència i alguna d'aquestes circumstàncies, doncs, de 12 a 15 anys de presó. Recordem que l'homicidi, vale, té una pena de 10 a 15 anys de presó. De 10? Crec que sí. Sí, eh? Però, bueno, només comentar-ho. Vale? Ai, no sé què dir. No sé. Vale. Bueno, us havia posat alguna sentència, com que treballo amb Marc, sempre el pas pot ser complicat. Bueno, us havia posat una sentència, aquesta del 2022, ja us la passaré com a documentació, que parla del concepte d'especial vulnerabilitat. Diu, el concepto de vulnerabilidad equivale a la facilidad con que alguien puede ser atacado y lesionado por ausencia de recursos y medios para decidir libremente y oponerse. Supone una manifiesta desventaja o imposibilidad de hacer frente a l'agressor. Per tant, parlem d'especial vulnerabilitat amb una persona que, sigui per edat o sigui per alguna patologia o alguna circumstància personal, està en una situació de molt rebaixa de la seva capacitat d'oposició o de defensa. I és un terme completament eteri, eh? Molt difícil de posar paràmetres tancats que ens permetin dir aquest cas ho és, aquest cas no ho és. I aquest sí que ha sortit, no sé per què, en la major facilitat, diu el Suprem, de la comissió delictiva, sobre la base de la menor defensa o resistència de la víctima a causa de l'edat, enfermedad o situació. Per tant, aquests serien els paràmetres d'una major vulnerabilitat per apreciar aquella circumstància agreujant. No sé si passa això. Vale. Bueno, després, si hi ha preguntes, ja en parlem. Bueno, el 181, quan les víctimes són menors d'edat, ja sabeu que ja portem molts anys en què l'edat penal es va situar per consentir als 16 anys. Jo sempre dic el mateix, dic, el problema és que ells no lo saben, que hasta los 16 no pueden consentir. ¿Vale? Los adultos, algunos tampoco lo saben y algunos lo saben y pese a ello cometen el delito. Però estem sempre amb la mateixa dificultat amb adults, que és l'autor sabe que tiene 16 anys, l'apariència de la víctima revela su edad i, per tant, ese consentimiento, ¿no? Podia prestar el consentimiento o l'autor estava convencido que estava ante una persona de más de 16 anys i, per tant, el consentimiento que prestó era válido.
Sempre són aquells problemes i entrem en el terreny pantanós de l'error, que anomenem error de tipo, error de prohibició, sobre què no sabia que no tenia 16 anys. ¿Vale? Però bé, qualsevol acte de caràcter sexual, reitero, qualsevol acte, per tant, donar un petó, és de contenidor sexual. Bueno, ara ens ho dirà, no? En el cas de la... ara ens ho diran, si és, no? No? Bueno, jo tengo mis dudas, però sí, el del futbol. Sí, el mundial és... Exacto, bien, vale. És un acte sexual, no? L'altre dia vaig tenir un judici amb el que s'havia qualificat d'abús sexual en aquell moment, perquè estàvem amb l'anterior reforma, posar una mà així amb una noia. Així. Vale? Es va considerar, per part de la Fiscalia, un atac contra la llibertat sexual. Ja us dic que vam absoldre. Sobretot perquè la víctima dijo, no, este vino a tranquilizarme, porque eran los otros berzas que me se estaban metiendo conmigo y tal y que cual. Por lo tanto, este era el mejor del grupo, que ya lo había dicho, es una instrucción, pero, ¿vale? O sea, fins on portem, ¿no? Y la descripción era, le puso la mano en el hombro y se la empezó a bajar por la espalda, ¿vale? ¿Qué son actos de carácter sexual? Bueno, yo ahí lo dejo, ¿vale? Y se consideran actos de carácter sexual, bueno, los que se realice el menor con un tercero y tal, por tanto, si el menor está manteniendo relaciones sexuales, ¿no? Y tiene 16 años y no puede consentir, pues bueno, o el adulto le dice mantén relaciones sexuales con otro y tal, o mastúrbate, ¿no? Que sería, doncs, igualmente es un acto de carácter sexual. ¿Vale? Podem trobar les mateixes circumstàncies agreujant que heu vist a l'article 180, l'únic que afegeix aquí cometidas en el seno de una organización, un grupo criminal que se dedica a la realización de tales actividades, ¿vale? Per tant, bueno, una organización dedicada a las agresiones sexuales, bueno, que no entronque con el tema de prostitución, con el tema de tráfico de personas, con la intención de prostituir, etcétera, bueno, pues es difícil verlo, pero aquí está también metido como agravante, ¿eh? Y en comptes de parlar d'esposa, pues habla de relaciones. Bueno, el 181, per tant, quan la víctima és menor, quines penes tenim? Doncs ja veiem aquí el tipus bàsic de 2 a 6 anys i que la menor entitat igualment d'1 a 2 anys. Però fixeu-vos ja el tipus bàsic o qualsevol acte de relació sexual, sin violència o intimidació, qualsevol acte, la pena de 2 a 6 anys, que és una pena molt greu, perquè és una pena de compliment. Salvo que te pongan la mínima de 2 anys, la resta serà de compliment. De menor entitat, bueno, pues si apreciamos que el beso fue fugaz o jo què sé, pues podíem baixar la pena. Però a la que pugem amb violència o intimidació i tal, pues nos vamos a penes igualment altíssimes. ¿Vale? Igual. Bueno. Quan és sumari i quan és procediment abrujat? Una de les vostres preguntes és ¿cuántos técnicos tienen que...? Vale. A veure, estan mirant i crec que no m'he confós, però no estic del tot segura perquè és un galimaties la regulació. Però, pel que he vist, en tots els casos on hi ha penetració anal, vaginal, anal o bucal, hi hagi violència o sense violència o amb la anul·lada-la, sempre que hi hagi penetració, anem a sumari. Perquè la pena pot pujar per sobre dels 9 anys. El procediment ha de ser de sumari. Igualment, en tots els casos del 180, que són tots els casos agreujats, a excepció del tipus bàsic, agreujat, tocar-li el culo con alguna de les agravantes en grupo, no seria sumari, però... Todos los casos del 180, excepto los del tipo básico, que no hay violencia o intimidación, el resto sería todo sumario. Las víctimas menores amb violència o intimidació, anul·lada la seva voluntat, con o sin penetración o sin circunstancias, seria sumario. Amb víctimes menors, sempre que hi hagi violència o intimidació o víctima anul·lada la voluntat.
crec que no m'he equivocat. En aquest cas són dos tècnics els que han de fer l'informe. ¿Por qué? Pues porque tenemos una ley del 1800 que eso no lo ha cambiado. ¿Cómo tienen que ser los técnicos? ¿Iguales, diferentes? Da igual. Podeu continuar fent el que heu estat fent fins ara, que sigui un tècnic el que faci l'informe i l'altre que firmi. Perquè habitualment els informes forenses, etc., es fa un és el que fa la feina i l'altre signa al costat. Afegir la problemàtica de que hi ha... No? No, què? A l'equip tècnic som els dos professionals que avaluen la persona i que li informa a l'altra persona. Perfecte. Els metges forenses, no sé. Els metges forenses ja et dic jo que no. Vale, gràcies, sí, perfecte la puntualització. Sí, sí, jo ho deia a efectes de si feu, no? No tenia aquesta dada que fóssiu... És veritat que sempre esteu dos. Però bueno, en tot cas, la redacció d'informe, que supongo que no la feis a quatre manos, o també... Els informes que entregueu, no la prova preconstituïda, tot això, els informes que habitualment, no? Tot i que assigneu els dos que heu intervingut, bueno, doncs serà com fins ara. D'acord? No té problema. Han de ser de diferent... Disciplina? No. Perquè habla que vendrà firmado por dos peritos i no diu res més la llei. ¿Vale? Per tant, no hi ha problema. El problema el podeu tenir a l'hora d'assistir al judici oral. Habitualment els de l'ETP també assistiu els dos. Hi ha algunes seccions, com la meva, per exemple, que amb que hi hagi un dels dos que vingui a ratificar l'informe, sobretot perquè les preguntes de la part són si ratifiquen l'informe, sí, no hi ha més preguntes. Entonces, claro, és una pèrdua de medios important. Per tant, però hi ha diverses sales que exigeixen la presència dels dos i que tampoc permeten videoconferències, com sabeu l'audiència. Per tant, bueno, quin problema té el sumari? Doncs ens allargarem a plaços. Tenim un tràmit més llarg amb el sumari. D'acord? Per què? Doncs perquè la instrucció es fa al jutjat d'instrucció, però la fase intermitja es fa a l'audiència. D'acord? Tots els sumaris tarden com a mínim aquesta fase intermitja més d'un any. Més, compteu un altre any d'assenyalament. Per tant, podeu transmetre a les víctimes que en tots els casos de sumari es poden succeir. D'acord? Bé, en relació a la prova preconstituïda, que em sembla que en parlarà també, per tant, molt breument, la prova preconstituïda que ve recollida a l'article 449-TER, ara, de com s'ha de fer. Per tant, no hi ha gaires dubtes de com s'ha de fer. Us recullo el que vam incloure a la guia que vam fer d'exploració per jutges i fiscals, on dèiem exactament què s'ha de fer perquè no hi hagi dubtes. De totes maneres, avanço que en una reunió que vam tenir de jutges, de magistrats de l'audiència, amb magistrats del Tribunal Superior de Justícia, és una de les coses que van sortir com s'estan fent les proves preconstituïdes. I una de les principals coses de queixa, que suposo que us arribaran, per part dels magistrats del TCJ, que coneixen dels recursos contra les sentències dictades per l'audiència, era... No s'estan gravant les entrevistes d'acollida, s'han de gravar perquè aquí és on les defenses focalitzen els dubtes sobre què se li ha dit o no se li ha dit al niño i la niña. No es graven les entrevistes, els tests que feu després, etc. Tot això no es grava però tampoc surt documentat i les defenses no tenen accés per fer les pericials de part. I, per tant, es critica aquesta limitació i es considera que s'està vulnerant el dret de defensa i es posa en qüestió l'informe de l'EATP per això, perquè no ha pogut ser fiscalitzat per part d'un pèrit de part. Per tant, és important que jo us ho transmeto com a informació, segur que us arriba del TSJ, voldria pensar que us ho faran arribar, però bé, amb la confiança que us tinc, i l'estima a la feina que feu des de fa molts anys, doncs us dic, això està comportant molts problemes en els judicis. I el problema serà que si això comporta o no comporta després el descartar la prova per com s'ha fet o perquè no hi ha seguretat que per part dels tècnics no s'hagi manipulat el nen abans d'iniciar l'exploració, i aquí ho deixo, o bé, què és el que ha passat després
mentre es passen els tests o es fan les exploracions clíniques per elaborar l'informe. Després suposo que sortiran preguntes i ja no m'estén més. Evidentment, la llei diu que hi ha d'haver una bona qualitat de llei i de so, perquè els dubtes venen. Què passa si no es grava bé? Era una de les vostres preguntes, o si no es fa així. Si no es fa així, la prova no seria prova preconstituïda com a tal, vàlida, per desvirtuar la presumpció d'innocència. La prova preconstituïda, a més, requereix que el jutge no pregunti, que han de ser les parts, perquè és un tros de judici fet abans. I amb aquest, quan esteu explorant vosaltres, no hi ha problema, no? Però en el cas que ho faci directament el jutge, ens podem trobar que qui fa les preguntes és el jutge inadequadament. Per què? Perquè si és una prova en el judici, també habitualment, en alguns casos, algun president d'alguna sala pregunta directament al niño, però esperem que després de la reforma pues, ni hi hagi niños ni tinguin que preguntar en sala. Però bueno, el cas és que podem tenir problemes. Què passa si no es grava bé? S'ha de tornar a fer. ¿Vale? Com es pot evitar? Una de les preguntes que dèiem, com es pot evitar que això comporti una absolució i tal? Bueno, yo no debería contestar esta pregunta porque digamos que a los jueces no tenemos la voluntad de que se condene a la gente, sino de dictar una sentencia conforme a la ley, por lo tanto, con pruebas que desvirtúen la presunción de inocencia. Pero, dit això, si no está bien grabada, s'ha de repetir y no hay más tutía que repetirla. Incluso s'ha de repetir, si es sumari, es pot repetir per part del tribunal, bé en el moment del judici, per tant, fent declarar un altre cop el nen i la nena en el moment del judici, o bé, com hem fet en algunes ocasions, almenys jo, en algunes ocasions, que es faci la prova abans del judici, però davant del tribunal. D'acord? Aquesta seria la possibilitat. O sigui, no passa res, però clar, per això que requereix que les parts s'hagin mirat el vídeo abans del judici, no sempre passa, i que l'oficina, el LAG, comprovi, perquè és feina del LAG, comprovi que està ben gravat. ¿Vale? Perquè el problema que tenim és que quan estem al judici, nadie comprova el vídeo i entonces pone el vídeo i no se ve. O no se ve. O se ve una sala vacía perquè la càmera està en l'altre lado. ¿Vale? Llavors, a vegades passa que els sistemes informàtics no són compatibles, passen coses d'aquestes, diuen, no se oye. Bueno, el cas és que tenim aquests problemes molt freqüentment. ¿Vale? Igual que vam parlar d'això fa molts anys, quan vam dir, sisplau, que es gravin les dues estances, l'estança on està el jutge amb les parts i la persona investigada, etc., i on està el nen amb els tècnics, i que hi hagin les dues càmeres, per poder saber quines preguntes es fan, com dirigeix la prova al jutge instructor, etc. Bueno, doncs igualment s'ha de comprovar que el so i la imatge estigui bé. Ho hauria de comprovar des del meu punt de vista també el jutjat d'instrucció que l'ha fet o el jutjat de menors que l'ha fet, ¿vale? O la fiscalia. Per què? Perquè és qui porta la prova acusatòria. Però bueno, aquí l'ho veu. Si la prova s'ha fet sense presència de l'acusat, però estava citat, bueno, doncs ja ha tingut possibilitat de contradicció, però el que no pot faltar és l'advocat. No pot faltar. I la llei ens va facilitar dient, perquè hi havia moltes que entorpien els advocats la possibilitat de fer la prova, no venien, citaus no venien, doncs ara la llei ens diu, bueno, se les nombrarà un d'oficio per la prova i ara després no se queje. Bueno, doncs perfecte. Jo crec que ha millorat el tema de la prova preconstituïta, no és suficient, perquè la millora absoluta hagués dit que sempre s'ha de fer amb experts. I això no ho diu. Continuem tenint proves no fetes per part de l'EATP, sinó fetes directament en els jutjats i ens hi estem trobant igualment. Vull dir que tenim molts judicis on encara arriben aquestes proves. Per tant, bueno, esperem que després hi hagi més possibilitats i esperem que si us han dotat de més mitjans podeu arribar a tots els casos i no faci falta que ho facin directament jutges i fiscals. ¿Vale? Quan s'ha de fer la prova? En tots els delictes? No, en tots els delictes no, els que diu el 449 TER.
vale? Que són aquests. Vale? Són els més greus, sí, però... a veure, homicidio, lesione contra la libertad, integridad moral, o sigui, la majoria. Estem molt habituats en llibertat d'indemnitat sexual, però és que n'hi ha molts més. ¿Vale? Contra la intimidad, descubrimiento, revelación de secretos, s'ha de fer en prova preconstituïda. ¿Eh? Después ya en direu si la feo menors, los menores, las víctimas menores de 14 años. ¿Eh? Relativo al ejercicio de derechos fundamentales y libertades públicas, dígase delito de odio. No sé. Bueno, molts. ¿Vale? Molts. I el 416, i vaig acabant. A veure, estan, sabeu que el 416 era, estava previst només pels familiars que podien acollir-se a la dispensa legal, per tant, a no declarar. ¿Vale? Ha canviat moltíssim el 416. Ja la jurisprudència havia anat limitant els casos en què podíem acollir el 416, però ens faltava cobertura legal estricta per dir quan hem d'informar del 416 a los efectos que a vosaltres us interessa. Perquè els altres problemes els continuem tenint, si està acusat en particular, si no està, si ha declarat una vez, ja no pot acogerse després a la dispensa. Bueno, s'ha anat reduint moltíssim la dispensa, moltíssim. ¿Vale? Però per mi ho essencial sempre havia estat el tema dels menors, quan s'ha de fer la informació. El Suprem havia dit, ho havia repetit, de menys de 12 anys, no hi havia capacitat, maduresa, per entendre l'abast del 416. ¿Vale? El Codi Penal, no, la llei d'enjudiciament criminal, el reformar el 416 no es va mullar tant i no va posar una edat. ¿Vale? I, per tant, ens ho han deixat quan, per raó d'edat o discapacitat, no pueda comprender el sentido de la dispensa. ¿Vale? Dice, a tal efecto el juez oirá previamente a la persona afectada pudiendo recabar el auxilio de peritos para resolver. Per tant, una de les preguntes era, ¿se puede hacer la información de la dispensa a una niña de 6 años? No. ¿Se debe hacer? No. ¿Tiene cobertura legal que digamos que no? Sí, el 416. Diu estrictament que si la persona no té maduresa, no se li pot fer la pertinença. Perquè no l'entén. ¿Vale? Per tant, jo crec que amb això, i és el meu parer, després vols dir així, bueno, claro, i si m'amena fan quan obrim unes prèvies, ja. Encara que el jutge us digui, li ha de fer l'advertiment, vosaltres com a pèrits heu de fer constar que la persona no té maduresa. ¿Vale? I això ha de quedar gravat. Igual que quan li feu la informació de la dispensa, ha de quedar gravat també. I això és molt important. Per què? Perquè les parts després, les defenses, després en el judici ens aleguen és que la dispensa no se le hizo bien, no lo entendió, no se le hizo, no entendió lo que era lo que le explicaban i llavors què passa? Que la llei diu no, si no se le ha hecho bien la dispensa se le tiene que volver a hacer. Per tant, la dispensa debe ser una informació ben dada. Per tant, fins i tot en aquells casos que considerem que tenen maduresa, heu de fer la dispensa. I la dispensa no és només que te puedes acoger al derecho a no declarar contra tu padre, tu hermano, etc., sinó si ara declares, no te podràs acoger a la dispensa després. I això és molt important. Pero dice, no, cambia. Bueno, yo en aquel momento, pero después he hablado y tal, las relaciones han cambiado, ahora en este momento no quiero declarar, la ley no te deja. ¿Vale? Per tant, per això és tan important com fem la informació de la dispensa, quan la fem, i que quedi gravada. ¿Vale? Però jo reitero, almenys nosaltres ho diem amb la guia aquella que vam fer, però, i nosaltres sí que ens vam mullar amb això, però és que seguint el Tribunal Suprem i deia menors de 12 anys no tenen capacitat. ¿Vale? La immensa majoria pot haver alguna circumstància, però això li heu d'explicar al jutge instructor.
Le digo, no, hágale la dispensa. Mire, es que no. No tiene madurez para entender. No entiende. No entiende. Dice una parrafada de la, ¿no? De la evolutiva de, y li expliqueu que aquest nen de 6, de 7, de 8 anys no entén el que és la dispensa. ¿Puedes declarar o no declarar contra tu padre? No, eso no es una dispensa. ¿Vale? Si declaras, lo van a meter en la cárcel. Eso tampoco es una dispensa. ¿Vale? ¿Vale? I bueno, parlem breument de justícia restaurativa. Breument, per què? Pues perquè era una de les preguntes que em fèieu. A veure, la llei del CSI ha canviat... Sí. Vale? Ja sabeu que hi ha una línia institucional del feminisme que està institucionalitzada i que domina les institucions de que contrària a la mediació, contrària a tot això. Jo... Evidentemente me he sentit a parlar moltíssimes vegades de lo que penso de la prohibició i he defensat públicament que la prohibició a la mediació hauria d'aixecar-se. Però dit això, jo ara hablo de justícia restaurativa. I per tant, la llei, ni la de violència de gènere, ni la de llibertat sexual, prohibeix la justícia restaurativa. ¿Vale? Si el que vosaltres feu no és mediació, sinó que és justícia restaurativa, no teniu límit legal. I jo crec que amb la llei del CSI, más allá de lo que pensemos del legislador, ¿vale? Que nos lo reservamos, fixeu-vos en aquest paràgraf. Diu, toda víctima tiene derecho a la protección, bla, bla, bla. És com va quedar reformat l'Estatut de la víctima. Diu, apoya víctimas i justícia restaurativa. ¿Vale? I després aclara en un segon párrafo, en tot cas està vetada la mediació i la conciliació en supuesto de violència sexual i violència sexual. Ah, bueno, si el primer párrafo habla de justícia restaurativa i després solo se refiere a mediació i conciliació, pues para mí no está prohibiendo la justícia restaurativa. ¿Vale? I aquesta és la meva interpretació. I espero que em feu cas a mi. Vale? Espero que em feu cas a mi, per què? Pues perquè vull dir que no ens estem atrevint a fer-ho amb violència de gènere i amb violència sexual. I amb violència sexual sí que s'han fet, em consta aquí el Servei de Justícia Restaurativa ha fet, i l'altre dia a la publicació del llibre un dels casos és de violència sexual, s'ha fet, però és que a més és superconvenient. Perquè n'hi ha moltíssims casos on la violència sexual s'està produint amb entorns de grups, de persones conegudes, de persones en relació. No estoy hablando de padres con hijos, no. Estoy hablando de iguales, ¿eh? Que pueden ser menores, pero que pueden ser mayores. Y se produce en el grupo de iguales esa agresión. Llavors, la recuperació de la víctima, la reparació integral de la víctima és molt més efectiva si es porta amb una intervenció restaurativa, com s'ha fet abordant també de forma grupal, per tant, la intervenció del resta de membres d'aquest grup de relació. Per tant, jo ho deixo aquí. I crec que, efectivament, com plantejava la pregunta, crec que la llei en diversos llocs parla d'una reparació, una reparació integral, i jo crec que ens dona molts arguments per obrir el camp a la justícia restaurativa. I jo crec que, almenys, aquesta és la meva interpretació i crec que la llei no ho prohibeix. I tampoc ho prohibeix l'Estatut, el Conveni d'Estambul, perdó. El Conveni d'Estambul tampoc ho prohibeix. Per molt que es digui que lo prohíbe el Conveni d'Estambul, no és veritat. El Conveni d'Estambul lo que prohíbe són los procesos de mediació obligatorios. És un oxímoron. Mediació i obligatorietat és un oxímoron. I, per tant, el que diu el Conveni d'Estambul és que no s'obligarà a nadie a someterse a mediació. No, por supuesto, claro. Por supuesto, però justícia restaurativa no té res a veure amb això. Per tant, aquesta és la meva... I ja està. Gràcies. Bé, moltes gràcies. Ara tindríem un espai de debat
d'uns 20 minutets, que és força, vull dir, anem bastant bé de temps. Sí que hi ha dues consultes al xat, però no sé si algú de la sala voldria fer alguna pregunta o... Com som més poquets, perdoneu-me els del xat, però ho acabaríem aquí. Sí? Sí. Doncs ara m'han dit que em sembla que hem de moure aquest micro, no? Sí. Per cap allà. I controlaràs les preguntes del xat, eh? Les faré. Gràcies. Sí, sí, ja sí. Podem deixar algun aquí, no? Sí. Simplement, si has pogut fer algun comentari sobre l'ús de les xarxes socials, internet, en situacions d'abús i agressió sexual. No sé si en quin, perquè no s'ha fet cap esment, i a vegades, bueno, no sé, vull dir que... Ara t'està buscant. Amb la sentit de... Estic aquí. El, bueno, a dir, bueno, pues el, perquè són situacions de molta agressió i de molta violència, no? Si són menors, per exemple, no? No sé, en quina part, si es fa alguna... Sí, però, esment, no m'he ficat perquè pensava que era no, però esment... Que... Però... De l'ús de les xarxes. Sí, de dir, bueno, situacions que es poden donar d'abús, d'obligatorietat, de bueno, obligar amb una persona, bueno, a despullar-se, potser a masturbar-se davant d'una altra, i és la situació sense que hi hagi aquest contacte físic, no? O a difondre després unes imatges a una relació consentida. No sé si això bueno, està... recollit en el marc legal d'alguna manera explícita. No? Sí, sí que està, clar. Sí, sí, està en el Codi Penal. Ara et vaig a buscar l'article. Però sí, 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 està absolutament previst, clar. Però seria com una situació d'agreujant amb el que... Amb el discurs, no tant l'agreujant, si és un tipus diferent, no? Ah, sí, no? És l'article 182 i 183. Exacte, sí, sí. I després la difusió de tot... De las grabaciones, si es una difusión de las grabaciones que se han consentido, sería el artículo 197. Si no ha habido consentimiento, podríamos incluso estar en delito de pornografía infantil. Exacto. Es decir, son diferentes supuestos, pero todo está contemplado en el Código Penal. Pero eso básicamente no ha cambiado. No, lo que ha cambiado, por eso nos hemos centrado, son los supuestos de agresión y lo que era abuso sexual, que ahora se engloba todo dentro de lo que es la agresión sexual, pero esos supuestos se siguen castigando. Sí. Sí, sí, està clar. Ara, també és veritat que si per xarxes socials el que estem és obligant una persona a masturbar-se per obtenir les imatges, etc., estaríem, perquè aquell esment que fa de que quan som menors d'edat que estic parlant, no? També les conductes que s'hagan menors sobre si mismo, si viene obligado a ello, també seria constitutiu, no? El 181, si considera incluidos los que realice el menor con un tercero sobre si mismo a instancia de l'autor. Estaríem amb aquest supòsit, però bueno, després està tot el tema, com deia la Cama, de l'ús de les xarxes, de distribució de les imatges, etc. Ja tenim molts problemes de concurs de delictes amb això, però clar, una part està la pornografia infantil, els delitos, no? d'intimitat, bueno, hi ha diversos supòsits que ens donen molt problema de qualificació jurídica, però això és un tema nostre. Però doncs passaríem a les preguntes que han formulat des del xat, els companys que estan... Ara veiem que són 134, moltes gràcies. Estem en petit comitè, però és impressionant veure la gent que hi ha fora. Doncs, sobretot són en relació a la prova preconstituïda i a la dispensa, i després en tenim un altre dels agreujants. I seria, en relació a la prova preconstituïda, si la persona investigada no es presenta més d'una exploració que s'ha citat i es continua posposant, i el temps continua passant per les víctimes menors, les quals no podran fer una declaració fora els fets viscuts després de tant de temps, jo suposo que el que està plantejant aquesta persona és què passa, no? Que jo crec que ho has explicat una mica, que era la importància que existís l'advocat, si no vaig a dir, que no era tant la persona investigada, però si vols fer una puntualització, ja que sí, sí. L'han fet des del xat. Bueno, a veure, el problema... Espera, acabo de veure també el que... en el BIS, 449 BIS, ¿vale? La ausència de la persona investigada debidamente citada no impide la partida de la prueba. Per tant, no hi ha cap motiu per suspendre una prova preconstituïda si no ve
la persona investigada. Quin problema podem tenir? Que no s'ha legislitat. Això és un problema. Si no s'ha legislitat, evidentment s'ha de fer. Però si s'ha legislitat i no ve, no hi ha cap problema. No pot dir-ho. He dit, és essencial la presència del lletrat per garantir el principi de contradicció, però no d'ell. D'acord? Quins problemes podem tenir? Pues que hagamos una prueba preconstituida y resulta que aparezca otro investigado. Eso sería un problema. Haurien de tornar a fer una altra prova preconstituïda. ¿Vale? O sigui, si hi ha diverses persones, el que s'ha de fer és esperar a fer la prova preconstituïda a finalitzar una investigació que ens permeti identificar. I només quan ja tenim descartat que quins són els, o que hi ha més d'un autor o que tenim possibilitat de localitzar-lo, perquè si no, no podem estar esperant a fer la prova preconstituïda. Però aquest seria el problema. Però us dic, hi ha moltes ocasions en les que hi ha una mena d'inèrcia amb l'actuació judicial, que és que, com això sempre ho hem dit així, ¿verdad? Pues no està l'acusat, no està l'investigat, pues venga, suspendem o tal. Quan la llei ho diu claríssimament. Abans no ho deia i teníem problemes, però la llei ho diu claríssimament. I portem 2 anys de llei, ja aquesta... Sembla que es va reformar, no?, el 2021, per tant, amb la d'infància, i per tant, vull dir, ja portem temps amb aquesta llei, i no, però muchos más llevamos con el estatuto de la víctima y no hemos cambiado muchas cosas, o sea que no. Vull dir que hi ha aquesta tendència de dir, bueno, aquí siempre no, si no está no se puede hacer. No, sí se puede hacer porque lo dice la ley, ¿vale? Lo dice la ley. Per tant, aquesta seria la resolució. Jo volia afegir una cosa. És molt interessant, ja ho anticipo, disposar de l'audiència, bueno, no de l'audiència, però del grau d'apel·lació, perquè moltes vegades nosaltres estem en el juzgado d'instrucció, però sí en el juzgado de menores. I el fil del que comentava de la citació, és veritat que abans de la reforma ens trobàvem amb un buit legal i ara sí que és veritat que diu debidamente citado. Clar, el problema que moltes vegades nosaltres ens trobem és què s'entiende debidamente citado. És a dir, és correcta la citació al domicili que ens consta, però a la mare? Clar, nosaltres rebem el GRP i tenim citada la mare. Dius, que vingui. Por favor, que venga. I moltes vegades tens l'advocat del noi, normalment és el noi, i bé. Però què passaria si ens trobéssim al supòsit de citació de la mare? Estic d'acord que anar suspenent, genera un estrès brutal a la víctima. Però, clar, arriscar-nos en el sentit de dir fer una prova preconstituïda i que després ens aparegui, que a la vegada l'advocat pot dir no me pongo. Moltes vegades no vull dir que els advocats, jo parteixo de la base de la lealtat processal, però hi ha moltes coses que nosaltres ens perdem a l'audiència, de coses que es plantegen a l'audiència. No, senyoria, jo me'n recordo un cas... ja de juicio, estic anticipant una mica la ponència, però bé, que l'advocat va dir, senyoria, ja l'audiència, o sigui, s'havia fet la prova preconstituïda, estàvem a l'audiència, la vista. I aleshores, doncs, havíem fet l'exploració de l'expedientat, testificats, i ens tocava reproduir la prova preconstituïda. I l'advocat va dir, senyoria, no hace falta. Todos ya la hemos visto, sabemos lo que dice, son 2 horas y media de reproducción, lo podemos dar por reproducido. Claro, això és, esto es una trampa. És una trampa. ¿No? Moltíssimes gràcies per la cortesia, moltíssimes gràcies, ja hem habilitat els dies i tal. Ho dic perquè l'advocat pot dir, no, senyoria, no hi ha ningú problema, està citado. Clar, però si després apareix, dic, no, és que els pares estan separats, o s'havia canviat de domicili, i apareix un altre domicili, bueno, és aquest risc, no? O sigui, el concepte de debidamente citado moltes vegades a mi em genera... Clar, citado en el domicilio que consta a efectos oficiales, no? Coses d'aquestes. Era la puntualització que volia afegir. És correcte, no? Se suposa que quan li han fet la declaració d'investigat, l'informen dels fets i tal, i també l'informen i el requereixen perquè designa un domicili on rebrà les notificacions i si s'enviaran a l'agència i tal i que qual. Però
si, si estem en sumari, on les penes són molt més elevades, etc., doncs això ens serviria per procediment apropiat o lo de citar-lo en el domicilio que dio i poder celebrar en ausència, per exemple, incluso el juicio, però amb el tema de sumaris, no? Nosaltres també ens hi anem molt més perquè les penes són molt més elevades i tampoc ens permet el judici en absència, però abans d'ordenar la cerca d'atenció i ingrés a presó per poder saber un judici, diguem, pues, mirem molt on s'ha fet la citació, quin era el domicili, qui ha rebut la citació, si no ha sigut ell, etc. Per tant, sempre seria aconsellable que fos personal, no en el domicili que dona. No? La presa, la policia, pues, pues moltes vegades va... Perquè, clar, podríem discutir de per què la policia fa les acciones i no reacen els auxilios judicials, que és su labor, no? Però això ja entraria en un altre àmbit, no? Però sí, sí que és veritat que pot, pot donar problemes. Però, en principi, el que està clar és que si està citat personalment i no ve, es pot fer. I això està clar. Ens passaríem a una altra pregunta. És obligatori en la dispensa que en trobem la informació referent a les conseqüències que pot tenir per l'investigat? Ens ho han demanat alguna vegada algun jutge en jutgessa i no considerem que sigui convenient per nen, nena, adolescent, però no sabem si és un requisit legal o no. Moltes gràcies. No és un requisit legal, en absolut. Informar de la dispensa és dir-li que per la relació de parentiu que té pot escollir entre declarar o no declarar, només per aquesta relació. Evidentment que és una de les preguntes i em remeto a la guia perquè és un tema que vam treballar molt i que segur que tots també perquè es va publicar aquí en el CC, però aquesta part judicial o aquesta part d'interpretació del 416 que la van fer els juristes, a veure, el menor, el nen o la nena, no se li, des del nostre punt de vista, no se li ha de dir si declares tu padre va a prisió, si declares tu hermano va a un centre o va a prisió, o sigui, no. Les conseqüències de la seva declaració no són responsabilitats de ell. I jo crec que això s'ha de descarregar, el testimoni. Però és que igualment s'hauria de fer amb els adults, no? amb violència de gènere. De dir, no, és que no quiero declarar porque va a ir a la cárcel. No, oiga, pero no va a ir a la cárcel porque usted declare. Eso es una simplificación. Claro que si no declara va a tener más problemas después si quiere enviarlo a la cárcel. Pero lo cierto es que la informació hauria de ser, i nosaltres el que aconsellem a la resposta, a la pregunta del nen o nena, què li va passar a mi padre, què li va passar a mi abuelo, què li va passar a mi hermano, és, eso no depende de ti. Eso no depende de ti. Jo crec que aquesta hauria de ser la resposta que se li dona a totes les víctimes quan se'ls hi fa l'advertiment del 416. Perquè que vagi o no vagi a la presó no depèn d'ell, depèn que hi ha un legislador que ha previst una pena de presó i depèn d'un jutge o un tribunal que acorda una pena de presó. Per tant, crec que, a més, és una informació, a part de culpabilitzadora absolutament, és una informació errònia, i ho dic obertament. Però sé que ja, vull dir, vam tenir moltes discussions amb altres membres del grup, hi havia un magistrat d'instrucció de Barcelona en el grup que deia, no, no, eso es engañar al niño si no le dices que... Vull dir, no dubto que sigui un tema polèmic, però des de, si sí, ja que estic jo aquí hablando, pues jo depèn de lo mío. No és el meu, però sí que és una postura, perquè érem advocats, érem diversos fiscals i també quatre magistrats. Bueno, un d'ells deia que la informació havia de ser d'una altra manera i dir-li al nen el que passarà serà. Jo crec que no s'ha de fer, però en tot cas, des de l'ús, si no té maduresa, encara pitjor, perquè clar, vull dir que si el nen de 6 anys diríem això, no, hágale la dispensa i encima dígale que va a ir a la cárcel del seu pare. Una pregunta, perdona que talli les del xat, fins a quin punt ens podem oposar quan un jutge d'instrucció t'està dient li fas tota l'argumentació, perquè això fa anys que estem fent argumentació, que el nen no és madur, no dona duresa per comprendre, que un cert que és abstracte, bla, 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 bla. S'escolta i diu el que se lo lea. Un nen de 3 anys. Això m'ha passat a mi amb la meva època tècnica.
una discussió tècnica de discutir. És que aquesta criatura no entendrà res. És que m'he d'igual que se l'ho lia. Fins a quin punt el tècnic pot dir que no se l'ho lia? Clar, estàs parlant amb un estàs fent una instrucció. No, per això he dit que vull avançar, he començat abans dient, bueno, ja ho sé, que si us amenacen con abrir unes prèvies no és fàcil, no. Jo, sí, som plenament conscients de lo que hay en el... en la viña del señor y en la parte de justicia sé perfectamente lo que hay porque es que veig molts vídeos, sí, sí. Veig molts vídeos. Llavors, la meva resposta continua sent la mateixa, que vosaltres sou els tècnics. Si el que diu és que consultarà els tècnics, ara, també et dic una cosa, crec que, per al·lusiones podes contestar, Carmen, crec que la Fiscalia aquí té un paper essencial. Totalment. Perquè si el jutge diu, no, léaselo, está en la Fiscalía, que defiende el interés del menor, ¿vale? Y que defiende la legalidad. Y la legalidad dice que si no tiene madurez no hay que leerse. Y el interés del menor dice lo mismo. O sea, que habría de haber un... No, no, léaselo. No, no, que conste en acta que el Ministerio no Fiscal... Y así es. Tot i així. Sí. Ja et dic jo que rebaixarien molts dels casos, les jutges, eh? D'acord amb això? Sí. Tot i així... Clar, d'haver un determinament de les parts en aquest sentit. Perquè, clar, si no... En aquest sentit, tu diríem que la Fiscalia de dir... Completament. Perquè està allà... Completament, clar, no diuen res, no, no. És un obvi. Por alusiones, yo soy solo un fiscal, yo voy a unas becas, no voy a todas. Pero, evidentemente, cuando vas a una prueba preconstituida... adoptas un papel activo, el que dirige es el juez, pero tú manifiestas tu opinión sobre lo que está sucediendo. Evidentemente, si el técnico dice que no tiene madurez como para poder, pues Fiscalía dirá que no se le diga, y si el juez insiste, pues Fiscalía manifiesta que se opone a que se haga porque no tiene madurez. Claro. Y aunque al final se le haga la dispensa, ya hay una constancia en ese vídeo que ese niño no tenía madurez para... No, como recurso, ¿no?, de poder apelar al fiscal. Sí. No, clar. És més, no? O sigui, per fer o no fer la dispensa hauria d'haver una resolució judicial, que pot ser verbal, no? Però qualsevol resolució judicial tindria que estar motivada. ¿Vale? Y si un experto te está diciendo que resulta que tú acudes a expertos a hacer la prueba, pero un experto te está diciendo que no se puede hacer, y estoy parlant d'això com d'algunes preguntes, no, mire, esta pregunta no la podemos hacer porque, o sea, entonces, ¿de qué sirve el experto? Entonces, si tú y la guía diu, el juez podrá, para tomar la decisión sobre la madurez, ser asesorado por expertos y resulta que después haces lo que te da la gana y no lo que te dice el experto, como mínimo has de dictar, o verbalmente, encara que sigui, pero una resolución judicial motivada, explicant las motivaciones de por qué tú consideres que s'ha de fer la dispensa amb un nen de 3 anys, a veure si és capaç de motivar-lo, no? O sigui que, però jo crec que això i aquesta decisió s'hauria de recórrer. El problema és que tot s'ha de fer. És que és instrucció de continuïtat. Però jo dic, no? Jo crec que és essencial això, no? Per això dic que vosaltres com a experts hauríeu d'estar empoderats. ¿Vale? Porque sois los expertos. Y me dices, cuando la ley, ya, para desgracia, no va a decir en todo caso, se hará con expertos, que es lo que tenía que haber dicho. Pero no lo digo, pero bueno, si tenemos experts y anem amb experts, evidentemente los experts a la punta, el que diuen. A la punta. Porque no son meros... No esteu fent una transmissió de preguntes, perquè l'exploració la feu vosaltres. Després les parts poden fer preguntes. Però l'exploració l'esteu fent vosaltres. I per tant, el nen aquell autista, que diu, no, és que ja veurem si té possibilitat d'explicar perquè és autista, té moltes dificultats, està en un tal, no? Doncs, d'acord, perfectament, i tota l'explicació, dic aquest cas perquè estaves tu. Correcte. I, molt bé, no? I teníem la llibreta, i quina llibreta, per si ha d'escriure, tal, molt bé la llibreta. Recordeu-vos que si escriu alguna cosa s'ha de portar, perquè hem tingut algun judici que no s'ha portat la llibreta, on va escriure, la víctima del poc que va dir ho va escriure. I no es va portar la llibreta. El tribunal no tenia el que va escriure, no tenia la prova.
és només... Veig que el tema de la prova preconstituïda sí. Dona molt de sí. No, jo simplement, al fil del que preguntaves, jo l'experiència que tinc... A veure, un judici, igual que una compareixença, un espai d'atenció, perquè cadascú planteja una sèrie de supòsits, però ha de ser un espai amigable. Ja parteixo de la base doncs, que hi ha jutges, fiscals, advocats... Bueno, en la vida nacional hi ha tot, no? Però jo el que sí que he detectat és que quan ja d'entrada comences a gravar, és a dir, moltes coses, moltes tensions que es generen són abans de la gravació. Recordo un cas d'un advocat que deia, jo me tengo que ir, me voy a ir. I me voy a ir. Eren uns nens que a més venien d'Alcoi, Alacant, havien trigat un fotimer, venien tres germans i bueno, la P7 pues, estava previst a les 11 o a les 12 i era la 1 i va dir, me voy. I llavors jo vaig dir, no, ningú problema. No, i a més va dir, a la 1 i quarto me voy a ir. Vaig dir, empezamos a gravar. Llavors vaig començar a gravar, jo sempre faig una petita introducció, entenc que s'ha de gravar, és a dir, no només l'àudio, sinó registrar. Vaig començar a dir, bueno, el letrado de la defensa, alguna manifestació, quiero hacer alguna manifestació, i vaig dir, bueno, que me gustaría irme. Digo, miri, lletrat, aquest nen, al final se quedó. Vull dir, moltes coses, quan, evidentment, clar, tu no ets de la gravació, però, senyoria, este debate que s'està generando aquí me gustaría plasmar mi opinió ja gravándose. I si es grava, a veure què passa. Perquè després, per això he dit abans de l'audiència, l'audiència moltes vegades, nosaltres ens llegim les resolucions de l'audiència, eh? I a vegades, amb justificació, només faltaria, ens treuen els colors. I també efectes pedagògics, és a dir, també per aprendre. Vull dir, jo vaig començar, doncs, he fet extens i molt possiblement la meva forma de treballar ha canviat, no? I ja he après. Una experiència és el que fa. Sí, clar, però a vegades estem parlant amb nens, nenes i adolescents i el mal que fem pot ser molt gran, no? Però ja dic, com a consell, que se grave. El problema és qui dona el motor de la... Sí, sí, per això. El problema és que tampoc és l'equip tècnic, però el cert és que, de fet, tot el tema del 416 s'hauria de gravar, absolutament tot. Sobretot perquè després, si es plantegen dubtes en el judici, no? Perquè vosaltres a menors normalment pot haver coincidència entre qui fa la prova i qui fa el judici. Per tant, hi ha coses que no te poden dir. Però, en canvi, si la prova es fa i va després, habitualment a l'audiència, ara la major part de casos que són solo otorgamientos no aniran a l'audiència, sinó perquè ja va canviar la llei també amb això, gràcies a Déu, i no portem tots els delictes sexuals, sinó només aquells doncs, que tenen una pena més greu. Però en tots aquests casos, quan se't plantegen dubtes de no se li fa la dispensa, no? Si no està gravat, estàs al bord del que diguin les parts, perquè no està gravat. Per tant, ha d'haver una... Per això dic que ha d'haver una resolució judicial sobre la dispensa, si sí o si no, quan hi ha menors d'edat. Ha d'haver si sí o si no i motivada. Si sí o si no, per això. No se li ha fet la dispensa perquè els tècnics, no? El tècnic que diga que conste en la gravació el que dice el tècnic sobre la madurez i la incapacitat d'entendre. Ja està. Clar, ja ho sé que no anireu amb la sentència del Suprem o amb l'article. No hi ha aquí que lo dice. No, ja ho sé que això no ho podeu fer, no. Però sí exigir que hi hagi, i en el cas que hi hagi una atenció evident, jo crec que heu d'anar, heu de demanar ajuda al fiscalia. Anem acabant. Tenim dues preguntes seguides. Les estava fent per ordre, però ja que estem parlant de la dispensa i s'ha creat una nova consulta sobre aquest tema, la faig ara, però seguidament faig l'altra, perquè així anem acabant, perquè ara sí que ja comencem a anar una mica fora de temps. Respecte a la dispensa, s'ha comentat que cal advertir el nen, nen adolescent, que si s'acull a la dispensa a l'exploració, no s'hi podrà acollir en una nova declaració, quan no caldria si ja s'ha fet la prova preconstituïda. Quin és el reglament que ha de... Recull aquest detall, sisplau. El 416, el que diu... El quinto. Cuando el testigo haya aceptado declarar durante el procedimiento después de haber sido informado de su derecho a no hacerlo. Per tant, si ja ha declarat,
advertir, per això dic que és tan important l'advertència com se li fa, perquè si el nen va dir quiero declaro i després en el judici diu no declaro, no, ara ja no te puedes acoger a la justícia, perquè com és un moment ho declaras, no? Això ho han fet, o sigui, perquè entengueu el motiu del 416 és hay muchas absoluciones en violencia de género. ¿Cuál es el motivo? Las mujeres no declaran en juicio. ¿Qué vamos a hacer? Vamos a reducir la posibilidad. ¿Cuál era la primera reducción? Si está personal como acusación particular, ya no puede. Muy bien. Estaban personadas como acusación particular, venía el momento del juicio, se retiraban como acusación particular. ¿No? Ya, ostras, ya se ha saltado esto. Pues ahora, ¿no? Pues cuando haya sido en algún momento, cuando el testigo esté o haya estado personado como acusación particular, ¿verdad? Ya no se vale eso de me retiro. No, no. Si ya has declarado en comisaría, has declarado en el juzgado de instrucción, en el juicio no te puedes acoger a la defensa. Siempre y cuando te hayan informado. Y te hayan informado debidamente. Por tanto, això, la motivació del 416, en vez de quitarlo ya, que lo quitamos, sería más fácil quitarlo. No, yo lo único que celebro es que si es un delito grave y el testigo es mayor y la víctima es un menor de edad, no te puedes acoger a la dispensa. ¿Vale? Pero bueno, seamos francos, si no te acuyes a la dispensa, vas a mentir como un bellaco. O sea, correcto. También. No, no te vas a acordar. O no te vas a acordar. Exacto, no me acuerdo. No, sí, yo no me acuerdo. Aquestes són, no? Però la possibilitat aquesta ho diu així, ho diu el 416, 5. Doncs tothom està donant les gràcies. I a l'última, que és sobre el Codi Penal, sobre l'article concret del 180.4 de l'agreujant, que diu sols identifica mujer i esposa, que això ja no has dit. Sí. No creieu que entraria en contradicció amb la normativa discriminatòria per raó de gènere que passa amb agressions sexuals amb persones del mateix sexe? D'una dona a un home, per exemple, també? Sí, hi hauria una altra normativa. Si ho has comentat, ho he comentat. Que el següent... El següent, és, no? Perquè quan diu situació de convivència o de parentesco, ¿vale? De convivencia, de parentesco. Claro, si son novios y no conviven, ya sería más difícil. Sí, pero además es que lo curioso es que en el 181, las agravantes, allí ya sí que habla de pareja. Sí. O sea, ahí cambia. Ya no habla de mujer ni o esposa, sino que en estas ya habla cuando la víctima sea o haya sido pareja del autor, aún sin convivencia. Que también es un poco contradictorio. Claro. En el 180 sí, habla de esposa y en el 181, que es en la sede de los cuatro víctimas, son menores de 16 años, habla de pareja. Claro, pero habla de pareja porque presumen que los menores no se han casado. Ya, pero habla de pareja que te englobaría a todos. A todos. Claro. Por eso, pero tengo más bien que, o sea, uno confía en el poder legislativo de este país, pues no se puede confiar. A ver, el Codi Penal s'ha reformat des de l'any 95, que és quan es va publicar, més de 46 vegades. La immensa majoria de reformes són parxes que s'han fet sectorialment. I això suposa que després hi ha una dificultat d'encaixos i una dificultat molt gran de... interpretar alguns dels... No? I en uns casos s'hi habla d'una cosa i en altres s'hi habla d'altra i subratxen paraules diferents. Ja no parlem del delito de odio, suposo que parlaràs tu, del vicioso delito de odio, però el delito de odio és el paradigma de com no se debe legislar en el ámbito. I ahí està. Us havíem perdut. Bueno, doncs passaríem a la següent presentació. Bueno, pues buenos días, un placer volver a estar aquí con todos vosotros y yo intentaré la tarea difícil de explicar cómo ha afectado la reforma del Código Penal a la Ley 5/2000 reguladora de responsabilidad penal del menor. Porque como ya ha dicho Carmen, la reforma
es complicada, y ya después aplicarlo a la ley de menores con los delitos de máxima gravedad, pues es muy difícil, y la verdad que incluso en la Fiscalía todavía hay supuestos que los tenemos en una zona gris y no los tenemos claros. Pero bueno, intentar explicar lo que sí que tenemos claro. La reforma de la ley 5/2000 ha tenido lugar tanto por la ley 10/22 de 6 de septiembre, que es la ley del sí, solo sí es sí, la ley de garantía integral de la libertad sexual, pero también la ley orgánica 4/23, de 27 de abril, de modificación del Código Penal, y de la ley reguladora de responsabilidad penal de menores. Fueron las dos leyes las que modificaron. Además, la segunda ley es la que finalmente ha determinado cuáles son los delitos de máxima gravedad. La primera ley reformó cuatro artículos. Reformó el artículo 7, en el apartado 5, que el artículo 7 es el que establece el elenco de medidas que se le pueden imponer a un menor. Añadió una nueva medida en el apartado 5, que se estableció que por la comisión de delitos de agresión sexual, los delitos del artículo 178 a 183, el juez impondrá de forma accesoria, en todo caso, la obligación de someterse a programas formativos de educación sexual y de educación en igualdad. En el artículo 10, en el apartado segundo, en el elenco de delitos de máxima gravedad, añadió los delitos, todos, del 178 al 183. Y además añadió un apartado C diciendo que en estos casos se debía acompañar de una medida de educación sexual y de educación en igualdad. Se modificó también el artículo 13, en el sentido de el artículo 13, es el artículo que regula la posibilidad de que una vez una sentencia condenatoria y una medida, que esa medida se pueda modificar, se pueda suspender o se pueda alzar, y se indicó que en estos delitos de agresión sexual no se podrá alzar esa medida si no previamente se ha cumplido la medida accesoria de educación sexual y educación en igualdad. Y finalmente también el artículo 19, la conciliación, se añadió un apartado. El apartado que se añadió es que cuando la medida sea consecuencia de la omisión de alguno de los delitos tipificados en los artículos 178 a 183 o esté relacionado con la violencia de género, no tendrá efecto la conciliación en que la víctima lo solicite expresamente y que el menor además haya realizado medida accesoria de educación sexual y educación en la igualdad. Estas fueron las únicas reformas que se introdujeron en la ley. Dices, poco, ¿no? El efecto fue... En cuanto a la reforma de los artículos 7 y 13, son las que plantean menos problemas. Al final lo que hace simplemente es introducir una medida accesoria obligatoria. Un poco va contra el principio que impera la ley del menor, el principio general de flexibilidad en la elección y ejecución de las medidas. Pero bueno, es una medida que se puede entender razonable en el sentido de los delitos contra la libertad sexual y la finalidad de la ley del menor de... Una medida que es obligatoria tanto imponiendo la sentencia y después en ejecución, es decir, no se puede alzar la medida si no se ha cumplido esa. Hasta ahí bien. Vale, ya está, perdona, Carmen. No, es que nada, creo que no te estaban escuchando bien y se estaba interrumpiendo desde casa. Pero tengo que volver a... ¿Desde cuándo han perdido el hilo? Me enchuvo antes, ¿no? Todavía continúa, pues vamos a silenciarnos a todos. Vale. Aquí hay un micro, ¿eh? Es que el micro no lo deberéis tener. Ah, claro, el micro no está allá. El micro este de... Lo que es el nuestro. Sí. Aquí hay un micro. Pero aquí hay una otra. Sí, yo aquí también sentía un churruller. No sé, pero la diferencia es una de las personas de que se va a nosotros. Gracias, comentan, d'acord. Un momentet, que ara també diuen la presentació, si la ponen. Del directo,
M'acabo de donar ara. M'acabo de donar ara. M'acabo Yo ni me había dado cuenta de que estaba ahí como lo veía allí. Bueno, aquí la vez. Mira, muy chulo. Ahora. Qué radical. Qué feo, ¿eh? Bueno, disculpeo, seguim. Perdona, Carmen, porque esto además, cuando te cortan un poco el discurso, cuesta otra vez, ¿eh? Clau, estar a casa, os lo demanem, per favor, per respecte també als altres companys i els ponents que estan aquí, silenciava els micros perquè si no, no se sent bé l'exposició. No comenzar, pero seguimos al fil y disculpa. Continúo con la afectación de la reforma a la ley del menor. La primera ley reformó el artículo 10.2 y estableció los delitos, supuso un aumento muy importante de los delitos de máxima gravedad. Se estableció como delitos de máxima gravedad, además de los que ya había, homicidio, asesinato, 138 y 139 delitos de terrorismo, y los castigados en el Código Penal con pena a partir de 15 años de prisión, se estableció que se incluían como delitos de máxima gravedad todos los delitos del artículo 178 al 183. Todos eran delitos de máxima gravedad. Claro, los delitos de máxima gravedad son los del artículo 10.2 que conllevan necesariamente una medida de internamiento en centro cerrado de un año mínimo. Es decir, si el menor tiene 14-15 años... ahora lo voy a decir de memoria, a lo mejor me equivoco, la medida es de 1 a 5 años de internamiento seguido de 3 años de libertad vigilada, y si el chico tiene, chico chica, 16-17 años, tiene 16-17 años, la medida es de 1 a 8 años de internamiento seguido de 5 años de libertad vigilada. Es decir, son supuestos que llamamos de máxima gravedad, que son excepciones a la flexibilidad de las medidas. En estos supuestos, el límite, tenemos un límite mínimo, que es un año de internamiento. Yo siempre digo que la ley de menores es una ley de máximos. Normalmente me dice, puedes imponer un máximo hasta ahí, pero por debajo me puedo mover en toda la horquilla. En cambio, en estos delitos, el mínimo está marcado de manera taxativa y es un año de internamiento. Si el autor tiene 14-15 años, se puede suspender ese internamiento, pero si tiene 16-17 años no se puede suspender hasta que no haya cumplido la mitad de la medida impuesta, de la medida de internamiento, ya que son supuestos importantes y de gravedad. La ampliación, como podéis ver, es que se incluyeron prácticamente todos los delitos de agresión sexual, del artículo 178 al 183 en la primera reforma. Claro, todos nos llevamos las manos a la cabeza como diciendo, ¿pero qué está pasando? Porque es que se incluían, por ejemplo, el artículo de 182 es el que haga participar a un menor de 16 años en actos de carácter sexual, 183 el que a través de internet proponga a un menor de 16 años concertar un encuentro, y son delitos que en el Código Penal se castigan con pena menos grave. O sea, lo digo de memoria, pero me parece que son de 6 meses a 2 años alguno de ellos, o más o menos son estas penas, y al menor le imponemos un delito de máxima gravedad y el mínimo es un año de internamiento. Claro, ya desde el principio en la Fiscalía ya dijimos que estos artículos tenían, estos delitos, encajarlos como máxima gravedad, tenían difícil encaje porque entraban en conflicto con otros artículos de la ley del menor. En primer lugar, el artículo 9.2, que dice que para imponer una medida de internamiento en centro cerrado tiene que ser un delito grave o un delito menos grave en el que ocurra violencia e intimidación o grave riesgo para la vida e integridad de las personas, o se trate de un delito cometido en una banda o organización criminal. Y además el artículo 8.2, que regula el principio acusatorio en el sentido de que no le podemos imponer al menor una medida privativa de libertad de mayor duración de la que lo hubiéramos impuesto al adulto.
La interpretación desde Fiscalía en ese primer momento era, bueno, iremos caso a caso, valorando cada hecho delictivo, y aunque la ley me diga que es de máxima gravedad, si al mayor le podríamos haber suspendido la pena, lo cualificaremos de máxima gravedad, pero admitiremos la suspensión del internamiento si tiene 16 y 17 años. Afortunadamente, la reforma de la Ley Orgánica 423 de 27 de abril vino a solucionar algo. No todo, porque problemas seguimos teniendo, como veremos. En la exposición de motivos, la propia ley reconoce su error. El error de la ley anterior dice que podría entrar en conflicto con artículo 8.2.9.2 y que además se añadió la medida de la obligación de realizar del curso y ya estaba en artículo 7, o sea, no hacía falta ponerlo ahí, con lo que suprimieron esa referencia en artículo 10 y modificaron el artículo 10.2. Ahora bien, ¿cuál ha sido la modificación? ¿Qué delitos finalmente se entienden incluidos? Pues 178 apartados 2 y 3, 179, 180... 181 apartados 2, 4, 5 y 6. Casi todo. Es decir, lo único que se deja fuera es el 100. Bueno, se han dejado fuera 183 y 184, afortunadamente, pero lo único que se deja fuera de la máxima gravedad es el 178.1 y el 181.1. Antes de la nueva reforma lo teníamos muy claro. Antes de la reforma, con la redacción anterior. Que pongo allí, teníamos artículos 179, 180, 183, 3 y 4. Además, los 183 y 3 y 4 ni estaban en la ley del menor, porque con las reformas de 2010 y 2015 el legislador se olvidó de la ley de menores y no lo tocó. Hacíamos una interpretación lógica teniendo en cuenta que algunos casos que estaban dentro del 179 y 180, cuando se creó el tipo específico de cuando la víctima era menor de primero 13 años y después 16 años, habían pasado al artículo 183, 3 y 4, por eso ese artículo también estaba dentro de la máxima gravedad. Pero el legislador en esos dos casos se olvidó de la ley del menor. La verdad que casi es mejor que se olvide de nosotros, porque cuando se acuerda nos lo pone muy difícil. Antes de la reforma, ¿qué era máxima gravedad? Agresión sexual con violencia e intimidación. Solo era máxima gravedad lo que conocíamos la agresión sexual de antes, cuando concurría violencia e intimidación. Y además, cuando había penetración o introducción de objetos o miembros. Y la agresión sexual con violencia e intimidación del tipo básico cuando concurrían alguna de las circunstancias agravantes del artículo 180. Eso era máxima gravedad. Es decir, la máxima gravedad se circunscribía a los delitos de agresión sexual, entendiendo agresión sexual antes de la reforma, que concurría violencia e intimidación. Podía ser agresión sexual sin penetración, siempre que hubiera alguna circunstancia agravante, o agresión sexual con penetración en todo caso, tanto fueran las víctimas estuvimos en ámbito de 179 o ámbito de lo que era el artículo 184. O sea, era bastante fácil. El abuso sexual siempre quedaba fuera de la máxima. ¿Qué ha pasado con la reforma? La reforma, como ya ha explicado Carmen, ahora agresión sexual es todo, es tanto abuso, lo que antes era agresión sexual, como lo que era abuso. El artículo 10.2, lo único que me deja fuera es el 178.1 y el 181.1. Es decir, ¿qué es lo que me ha dejado fuera? Lo que antes eran abusos sexuales básicos, podríamos decir. Porque si es un abuso sexual en los que hay abuso de superioridad, voy a leerlo textualmente en el código, si es un abuso sexual en los que hay abuso de situación de superioridad o vulnerabilidad de la víctima, así como los que se ejecuten sobre las personas que se hayan privadas de sentido o de cuya situación mental se abusare, eso ya es un supuesto de máxima gravedad también. Es decir, solo quedan fuera de la máxima gravedad aquellos abusos sexuales en los que no se den esas circunstancias. Todo lo demás es máxima gravedad. El problema que tenemos es que en estos casos de máxima gravedad del apartado 2 y 3 del artículo 178, el código lo castiga con penas de 1 a 4 años y 1 a 5 años. Es decir, que al mayor de edad, si le condenamos, hasta se podría suspender esa pena. Entonces, la interpretación en estos casos, cuando estamos en estos dos supuestos, es que lo calificaremos como delitos de máxima gravedad
lo que admitiremos la suspensión de la medida de un año de internamiento, dado que al mayor de edad se le podría suspender. Pero solo en estos dos supuestos, en los supuestos del artículo 178, apartado segundo y apartado tercero. En los demás casos no, porque al mayor de edad la pena no se le podría suspender. Y después vamos al artículo 181. El artículo 181 regula los delitos de agresión sexual cuando la víctima es menor de 16 años. En estos casos las penas son mucho más graves, claro, estamos hablando de penas de 2 a 6 años. En este caso, la ley del menor, lo único que me deja fuera es el artículo 181, apartado primero. Es decir, otra vez, lo que antes era abuso sexual básico, siempre que no concurran las circunstancias que he dicho antes de abuso de superioridad, vulnerabilidad de la víctima o sobre personas que se hallen privadas de sentido, cuya situación mental se abusare o que tengan cuando la víctima tenga anulada cualquier causa de voluntad. Es decir, estos casos serán máxima gravedad, solo queda fuera de la máxima gravedad cuando hablamos de víctimas menores de 16 años, lo que antes eran unos abusos sexuales muy básicos, pues un tocamiento al descuido. Y todo lo demás pasa a ser máxima gravedad. Con el agravante aquí de que como es un delito grave en el Código Penal, la medida de internamiento no se puede suspender, tendrá que cumplirse. Claro, además nos encontramos con el hándicap, que claro, normalmente la reforma de la agravación de que la víctima sea menor de 16 años tiene su razón de ser cuando el autor es un adulto. Evidentemente, un adulto que atente contra un menor de 16 años tiene un mayor valor de antijuricidad, pero en sede de jurisdicción de menores normalmente son agresiones sexuales entre iguales. Puede haber casos que no, imaginemos un joven o una joven que abusa de un niño pequeño de 4 o 5 años, ahí sí que será ese componente, pero no siempre. O sea, que es diferente el matiz. Pero con lo que nos encontramos ahora, que prácticamente todos los supuestos de delitos contra la libertad y identidad sexual entran dentro de lo que es la máxima gravedad, con lo que comporta medidas obligatorias de un año de internamiento. Es una quiebra importante del principio que regía la jurisdicción de menores de flexibilidad en la imposición de las medidas. Y podemos compartirlo o no, pero es lo que ha establecido el legislador y lo que nos queda es aplicar. Todavía estamos, dijéramos, en fase de instrucción de estos asuntos. El problema será cuando empecemos a ir a juicio y nos encontremos con estas situaciones. Porque claro, es que antes de la reforma los abusos sexuales quedaban fuera y a mí me parecía muy razonable, porque si era necesaria una medida de internamiento se imponía y en muchos casos no era necesaria, se ha trabajado, no era necesario, pero es que a día de hoy tendrá que imponerse necesariamente esa medida de internamiento porque es uno de los puntos que quedan dentro de máxima gravedad. En cuanto a la conciliación, ¿cómo es la otra diapositiva? La conciliación, como ya he dicho, simplemente nos ha introducido el apartado segundo del artículo 19, que dice que cuando la medida sea consecuencia de la comisión de algunos delitos tipificados 178 a 183 o esté relacionado con la violencia de género, no tendrá efecto de conciliación a menos que la víctima lo solicite expresamente y que el menor además haya realizado la medida accesoria de educación sexual y de educación para la igualdad. La verdad que es un artículo que genera dudas interpretativas, porque está en fase de conciliación cuando hablamos de conciliación para desistir de la continuación del expediente y habla de medida. Y claro, medida es cuando ya hay una sentencia condenatoria, porque si no, no vamos a tener medida. Parece que se quiere referir a la posible reparación una vez tenemos sentencia condenatoria, que evidentemente se puede realizar esa reparación. Pero claro, también es muy importante la reparación previa a juicio, para poder archivar el procedimiento. Yo entiendo, o el criterio de la Fiscalía, es que este artículo también no se tiene que perder de vista el apartado primero. El requisito para poder iniciar un proceso de mediación y reparación conforme a la ley del menor es que sea un delito menos grave. Es decir, que los supuestos de que sea un delito menos grave
se podrá realizar ese proceso de mediación-conciliación. Lo que también entiendo, haciendo una interpretación integradora, que cuando se trate de delitos del artículo 178 a 183, en los que se pueda mediar, porque ya veremos que no se, pues, se puede mediar en muy pocos, o esté relacionado con la violencia ligera, la víctima tiene que participar de manera voluntaria en ese procedimiento. No se puede hacer una mediación simbólica, sino la víctima tiene que querer participar en ese procedimiento, y además se tiene que realizar, pues, un curso de educación sexual y de educación para la igualdad para poder finalizar ese proceso de mediación. Pero en principio sí que se puede realizar ese proceso de mediación, o este es el criterio que tenemos en la Fiscalía de Menores. El problema es: ¿en qué supuestos de los delitos contra la identidad sexual puede caber la mediación con fines de archivar el procedimiento? Pues exclusivamente en los supuestos de agresión sexual, cuando la víctima tiene mayor de 16 años, y estamos en los supuestos de agresión sexual básicos. Artículo 188, apartado 1, apartado 2 y apartado 3. Pues que son delitos menos graves en el Código Penal, pena de 1 a 5 años el más grave. En los demás supuestos no cabe la mediación. Y en los supuestos de víctima menor de 16 años, en ningún caso cabe la mediación. Problema que ya teníamos antes de esta última reforma. Es un problema que ya teníamos en la jurisdicción de menores. Porque, claro, en el artículo 181, antes 183, cuando la agresión al abuso sexual era a una víctima menor de 16 años, se castiga con pena de 2 a 6 años. Estamos en un delito grave y ahí no cabe la mediación. La crítica que hacemos desde la Fiscalía de Menores es que, claro, es que se reforma el Código Penal y se olvidan de la jurisdicción de menores y no hacen la adaptación a la idiosincrasia de la jurisdicción de menores. Evidentemente, si hay problemas entre un chico o una chica de 14, 15 años, evidentemente son relaciones entre iguales. El mayor componente de antijuricidad que se deriva cuando el autor es adulto y la víctima es menor de 16 años, no lo tenemos normalmente en la jurisdicción de menores. Y ha dicho que puede haber casos que sí cuando hablamos de víctimas muy pequeñas, pero no son la mayoría. Y en esos otros casos actuamos de una manera genérica igual y vetamos la mediación en estos casos cuando se trata, hay supuestos en los que sería muy útil la mediación. De hecho, las víctimas quieren. La mediación igualmente se puede hacer. Lo que, claro, no servirá para archivar el procedimiento, tendremos que pasar por el acto de juicio, pero evidentemente la mediación se puede hacer y tendremos que tener el doble programa. La duda que se puede introducir, que todavía esto no lo tenemos claro en la Fiscalía de Menores, es algo que desde el fiscal, desde Madrid, tampoco se nos ha dado indicaciones, es el supuesto del apartado tercero del artículo 181. Dice: el órgano sentenciador, razonándolo en sentencia en atención a la menor entidad del hecho y valorando todas las circunstancias concurrentes, incluyendo las circunstancias personales del culpable, podrá imponer la pena inferior en. Ahí sí que nos iríamos a un delito grave, menos grave. Pero ¿cómo lo valoramos? Es complicado. De momento, hasta día de hoy, en la Fiscalía, cuando se trata de abusos sexuales, agresión sexual respecto a menores de 16 años, no admitimos la mediación con efectos para archivar el procedimiento. Y, en principio, estas serían las afectaciones a la ley del menor. Digo, como ya he dicho, es muy complicado y todavía a nosotros nos cuesta ver qué casos podemos incluir en máxima gravedad, qué casos no podemos incluir. Es muy valorativo porque, claro, como solo nos ha dejado fuera el 178.1 y el 181.1, tienes que ir cada caso en concreto valorando las circunstancias de cada caso. Si hay vulnerabilidad, si hay abuso de sexualidad, y es algo que no puedes sentar con carácter general, sino te tienes que ceñir a cada caso en concreto para valorar la situación. Pero evidentemente, desde esta reforma, el principio que inspira la ley del menor de flexibilización en las medidas y adaptar la situación del menor, pues ha supido una quiebra importante. Pues nada, muchas gracias. Ara ho farem al revés. Començarem una pregunta que hi ha al xat, perquè així no vegi que hi ha preferències. No és tant una pregunta, sinó és com una reflexió, no? El problema del cumplimiento del internamiento obligatoriamente es el tiempo que transcurre entre el hecho y la ejecución firme de la medida.
tiempo que en muchas ocasiones habrá estado en libertad vigilada cautelar y en la que el joven pueda hacer hecho un buen proceso. Y si ya ha pasado mucho tiempo, se pierde la parte educativa de las medidas. Como reflexión un poco a lo que se está hablando, ¿no? Totalmente de acuerdo. Es que como reflexión no puedo decir nada en contra. Sí, es totalmente razonable, pero claro, serán supuestos además que se van a alargar porque los van a pelear hasta el final. Estos van a llegar a la audiencia. No tengo ninguna duda que se intentarán llegar, que se lucharán hasta el final. Y claro, entonces el procedimiento se alarga más. Desde la jurisdicción de menores sí que intentamos que los procesos sean ágiles y que se tramiten lo antes posible. Hay asuntos que, por qué motivo, se dilatan más. La gran mayoría sí que salen con agilidad, pero hay asuntos que se dilatan. Y en estos supuestos, y sobre todo si además hemos de hacer prueba preconstituida ante la edad penal, pues es que todo se alarga. Y si después hay un recurso de apelación, también se alarga. No es una crítica a la edad penal. Desde Fiscalía lo que pedimos es que pongan más medios para la edad penal, porque sabemos que es que no pueden dar más de sí, que se realiza con la mayor prontitud, pero es evidente que necesitamos más medios en ese ámbito. Totalmente de acuerdo con la reflexión. Claro, yo quería añadir que evidentemente los recursos alargan la cosa, pero cuando llegan a la audiencia normalmente el tiempo que ha transcurrido es muy relevante. Y el problema no es solo aunque de ella, ¿no? La possibilitat de, o sigui, l'afectació que la resposta a la mesura educativa, sinó que, o sigui, acabem de confirmar una sentència on els menors tenien 14 i 15 anys al moment dels fets i se'ls va posar una mesura de 3 anys d'internament per un delicte continuat i greu de agressió sexual, però és que ara tenen 20 i 21, no? Amb la conseqüència que això té també de la possibilitat d'ingrés a presó. Estos ingresarán en prisión porque tienen 21 años y es una medida de 3 años, lamentablemente ingresarán en prisión. La afectació és brutal, però és important que la instrucció duri el mínim possible i la resposta sigui perquè ja no és que complim anticipadament les mesures, no? Perquè posem unes mesures cautelars, sinó que els efectes que té el discurs del temps amb aquesta nova legislació és encara més, perquè les conseqüències són de presó. Per tant, hem oblidat completament el que és la llei, el sentit educatiu, etcètera, etcètera. I al fil del que es deia, encara que sigui fer una mica spoiler a la meva intervenció, és que la reforma de la llei orgànica del 8/2021 preveu que el plaç de prescripció començarà a comptar si la víctima és menor d'edat a partir dels 35 anys. És a dir, ens podem donar el supòsit que l'investigat va recusat sigui més gran que el jutge o la jutgessa que l'enjuixarà. Ara ja tenim la 30, 35... Per això dic que moltes vegades, o sigui, aquesta, la sensació aquesta que tens de, hay que juzgar-lo, evidentment, perquè forma part del... Però que el plaç de prescripció, tot aquest sentiment, doncs l'agreuja. És una reflexió, eh? Bueno, però el plaç de prescripció, vull dir, s'ha fet també pensant... Sí, sí. Vull dir que una estricta demanda pública sobre això, o publicada, diria jo, però més que pública, però els problemes que tenim són no els mateixos, sinó molt més greus, perquè quan la víctima té 35 anys, la possibilitat que hi hagi alguna prova més enllà de la seva declaració és nul·la. I encara generes molta més frustració a la víctima, perquè li estàs dient, sí, vete al proceso penal, que ahí te lo vamos a arreglar, nunca arreglamos nada en el proceso penal, menores sí. Menores sí, pero en adultos, desde luego no arreglamos. Y encima generamos una frustración terrible a las víctimas. Le digo, oiga, a mí para qué me dice si va a haber una sentencia absolutoria. No, la culpa es de los jueces. Vale, muy bien. Sí, no, yo el problema que veo en la jurisdicción de menores es también las frustraciones que se van a generar. Porque claro, que yo no voy a justificar ninguna conducta. No, no. Porque si algo he aprendido es a no juzgar y me limito a aplicar la ley.
pero lo que tenía de bueno la jurisdicción de menores, la posibilidad de flexibilizar las medidas y adecuarlas a las circunstancias. Y evidentemente todo eso lo hemos perdido. Y podemos tener un chico que, digo chico porque normalmente son casi siempre autores, ya vamos teniendo también chicas, como lo ha dicho el caso de Pamplona, ya tenemos alguno también en la fiscalía. Claro, a lo mejor puede reconocer los hechos, quiere hacer el proceso de mediación y la víctima hasta ha realizado el proceso de manera satisfactoria y es máxima gravedad y es un año de internamiento. ¿Qué sentido educativo tiene? Es pura represión. Se ha perdido lo que era el sentido inicial de la jurisdicción de menores. Se ha ampliado el elenco de delitos máxima gravedad que deja de tener sentido en este ámbito y son delitos en los que el proceso de mediación-reparación tiene mucha razón de ser, sobre todo en el tema de abusos sexuales. Ya no entro en agresión, pero lo que antes era abusos sexuales, que ahora es más en agresiones sexuales, el proceso de mediación-reparación tenía mucho sentido y para el menor y también para la víctima para superar la situación. Pero bueno, nadie nos pidió opinión para realizar esta reforma y ahora lo que nos queda es cumplirla, porque de hecho en la primera reforma de la ley del sí es sí nadie sabía que se iba a modificar el artículo 10.2. Ni en la Fiscalía de Sala de Menores de Madrid se les había consultado y es un artículo que se introdujo en el Senado. O sea, nadie sabía nada, nunca se acuerdan de nosotros y cuando se acuerdan, pues es eso, para destrozar la jurisdicción de menores. Pues es una reforma ideológica y tiene esos efectos, ¿no? Y porque eso sí que se avisó después, pues cuando se hizo la reforma de la reforma, pues entonces eso parcialmente, pero muy parcialmente. Pero muy parcialmente, porque claro, es cuando tú lo miras y dices, si me has quitado el apartado primero del 181 y el apartado primero del 188, es que es casi nada. Y hubo grupos, yo trabajé con algunos de ellos, que se planteó una redacción alternativa lógica y conforme a toda la jurisdicción de justicia juvenil, pero hicieron un caso de muy pequeño, dejando solo algunas cosas fuera. O sea, la propuesta era que volviera a estar como antes, pero no de manera. Sí, lo que era agresión sexual con violencia e intimidación, con circunstancias agravantes o con penetración. O con penetración, la violación, claro, de todo. Sí. Me pregunto al hilo de lo que vale. Rápidamente. Tenim una altra aquí a la sala, que també havia parlat d'això, però si és amb el fil... Sí, només, Carme, en el cas de que se hiciera un programa de mediació, una gestió restaurativa de manera paral·lela, no?, a la continuació de l'expediente, en el moment de l'audiència, no se podria tenir en compte, perquè si és un procés que ha sigut satisfactori tant per l'investigador com per la víctima, i se presenta la víctima també en la primera audiència i l'explica, i el mediador també, i tot el món ho explica, que podria tenir algun tipus de, no sé, atenuante o alguna cosa en aquests casos en què és obligatori posar un any d'internament. És que els delitos... Podria utilitzar-se. Se puede utilizar... No, tenerse en cuenta. Hombre, claro que se tiene en cuenta, y tanto que se tiene en cuenta, pero el problema es que en este... Y se tendrá en cuenta para poner el mínimo. Porque la ley te dice de 1 a 5, de 1 a 8. No, menos de 1, digo. Menos de 1 no se puede. O que no se ejecute. Se puede tener en cuenta para poner el mínimo y en el caso de que el autor tenga 14 o 15 años para la suspensión, evidentemente. 14 o 15 dices en el momento de los hechos, sí. ¿Interpretáis eso? Sí, 14 o 15 en el momento de los hechos. Sí, 14 o 15 en el momento de los hechos. Pero esto da igual. Y si tiene 16 o 17... Yo digo tener en cuenta el peso del proceso restaurativo, hombre, porque esto se puede hacer igualmente si no se ha hecho ningún proceso. Cuidado, ¿no? El año es el mínimo. Se le puede poner 2, 3, 4 y 5. Yo ya hablo del mínimo. La ley marca de 1 a 5 años, 1 a 8 años. Yo hablo del mínimo porque es lo que menos de eso no podemos, pero no quiere decir que se la tenga que poner, que se tenga que poner un año. Y hay veces que se le ponen 2, 3, 4, 5. Evidentemente, si ha hecho... Yo también lo entiendo, pero que si hay que el proceso de mediación-reparación, lo tenemos en cuenta para poner el mínimo, para suspender si tiene 14 o 15 años y si tiene 16 y 17 años, para poner el mínimo y poder suspender cuando haya cumplido los 6 meses, a la mitad. Pero menos de un año, conforme a la ley, no puedo. Es el mínimo legal. Claro, salvo que los jueces de menores se arriesguen, los fiscales se arriesguen a pedir la apreciación de la atenuante muy cualificada de reparación del daño, claro,
y se justifique, se motive que eso supone una disminución del año, ¿no? En algún caso se ha hecho, ¿no? Yo creo que David lo hizo en algún caso, pero era un caso que no era por reparación en absoluto, y sino más bien por tentativa. Alguna cosa así, sí, ¿no? Y, pero se recurrió sí. y la... Nosotros dijimos que no, y no era reparación del daño, y no era con esta ley. Y de hecho creo que llegó al Supremo. Llegó al Supremo y el Supremo dijo que no. El Supremo dijo que no. O sea, llegó a la Fiscalía. Sí, pero bueno, o sea, hay otros caminos, ¿no? Hay una posibilidad de interponer un recurso de inconstitucionalidad. Bueno, ya sabes que los fiscales somos muy jerárquicos. Ya, nosotros sí. A eso tenemos, en esta materia tenemos el fiscal de sala, que además todos estos asuntos se tienen que enviar al fiscal de sala de Madrid. No son asuntos que se califican aquí, pero se remiten a Madrid para que nos dé el visto bueno. Es decir, que nuestra capacidad de innovar como sí. Fiscalía de Menores de Barcelona es la que es y es bastante limitada. Los jueces de menores... Sí, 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 jo ja, ja, he vist, ja ha hagut una... S'ha gravat per això, però bueno. No, al fil d'això, jo me'n recordo... que en un cas d'agressió sexual que allà va haver-hi la condemna, i jo em vaig trobar en fase d'execució, i a més era un cas singular, perquè jo en aquell moment estava al jutjat de menors número 6, el jutjat de menors número 6 era el que havia dictat la sentència, era ferma, i li van passar per l'executòria menors 2. Mm-hmm. I jo me'n recordo, i aleshores, bueno, amb la companya que ara és president de secció, que van demanar l'indult. Es va demanar l'indult i jo me'n recordo que vaig dir que no. Crec que la companya va dir també que no. Es va recórrer a l'audiència i era una composició anterior i va estimar el recurs. Aplicant com una espècie de criteri en adults que se m'escapa per complet i aleshores es va paralitzar. L'única cosa que, com va transcórrer el plaç d'un any sense resposta... Es considera desestimat. Exacte. L'indult. Sí. Però bueno, que no seria descabellado, però clar, jo crec, sincerament, tal com està el tema de tema de la gràcia i l'indulto, temes d'agressió sexual, vamos. No, segur que no. Jo en una ocasió també informé en indulto, hice un informe favorable a indulto, era un tema de... ese era un tema de un homicidio, pero habían pasado muchos años, había cumplido una libertad vigilada, estaba muy bien, y yo hice un informe favorable al indulto, porque además tenía que ingresar en prisión, claro. Pero desde Madrid nos dijeron que no. Y era informe favorable de Fiscalía, informe favorable del juzgado de menores número 1, pero con todo se dijo que no. Y ya con agresión sexual, yo creo que... No, és impossible amb l'agressió sexual, però la possibilitat de suspendre mentre et permet l'indult hi és. Sí. El que passa és que també s'ha de valorar les conseqüències de rebre un any més, però no sé si no ho pot fer. Sí, perquè, a més, pot canviar l'ingressar en prisió o l'ingressar en un centre de menors. Clar, això sí. Pues, pues... Sisplau, perquè ja ens estem anant de temps i aquí teníem un company i en tinc una també en espera del xat. I hauríem d'anar acabant, això. Vull compartir una reflexió i una situació i una pregunta. Jo soc mediador. Llavors, el que vas veient amb les entrevistes que tens amb els valors quan fas l'oferiment o quan també fas el procés, et trobes que aquests menors estan aprenent a manegar-se amb els seus desitjos, tant el noi com la noia. Els dos poden tenir desitjos, no? I troben, van experimentant les seves maneres. I cadascú ha après d'on ha après. No? Uh-huh. Normalment no de casa, sinó... I van experimentant. I llavors veu situacions en què no han sabut manegar, ni un ni l'altre. Se senten malament perquè... Fins aquí pugui donar pas i l'altre no, jo no sé. Sí. Si hi ha adults, quan tu explicaves, Carme, que hi ha menors encara més perquè hi ha aquest component d'inexperient. Mm-hmm. Te n'adones que hi ha altres tipus de delicte, robatoris amb violència, en què es té en compte que són menors, que estan en fase d'aprenentatge, que se'ls donen oportunitats. Quan se'ls donen oportunitats de sexe, això s'ha acabat.
hi havia aquesta presumpció, no? De menors que estan fent... No vull justificar res, no? Sinó intentar entendre, quan intentes entendre què està passant allà o què ha passat allà. És significatiu. No? Pensa, bueno, què hi ha a la ment d'aquí legislar d'aquesta manera? No? Què està focalitzant o què està posant en els menors que no posen els adults? No? Quan tu deies que en menors poden ser més rígids i en adults... Bueno, dic com a reflexió. I després hi ha hagut processos de mediació a la que he fet que després bueno, no seria tan real. No? I en aquest procés de mediació has vist com la víctima ha sortit empoderada perquè ha estat davant de qui ell havia fet una acció. No? I ella estava allà i podia parlar, explicar-li i veies que sortia, ostres, jo aquí m'hi he reivindicat. No? I l'altre pues, havia pogut entendre coses. I, hòstia, tot això ha desaparegut. Després va al judici i... No? No sé, hi ha una certa impotència des dels tècnics. I després, una mica agafant la idea, si en lloc de mediació es digués justícia restaurativa, perquè hi ha accions des de justícia restaurativa que es podrien fer, encara que si el problema és que la víctima i el victimari estiguin junts, hi ha altres tipus d'accions. No? Jo penso, no sé, víctima substitutòria. No sé, una possibilitat de tenir una persona que hagi passat per allà, que tingui diguem, el procés prou elaborat, que permeti donar un procés de reflexió i de reparació indirecta. Llavors, no hi deia. No? Per si la por és com passa en adults, no? Que la víctima i el menor i el victimari estiguin junts en temes de violència de gènere. No? Clar, per això jo dic que la llei prohibeix estrictament, i la modificació de l'Estatut de la Víctima es prohibeix la mediació i la conciliació. Sí, sí. Però no es prohibeix a altres menors. No, si menors, jo diria que s'escletxa per donar opcions. No? Perquè, perquè, no, llavors... Depèn, no. Jo crec que seria igual, però les repercussions són les que ja diu. Seria, que no pots tancar els ocells. A veure, estoy totalmente de acuerdo en la reflexión. Por ejemplo, un delito de detención ilegal. Un delito con lo que conlleva. Secuestro. No es un delito de máxima gravedad. O un robo con violencia en casa habitada. Es un delito muy grave. No es delito de máxima gravedad. Podemos terminar imponiendo una medida de libertad vigilada si es lo que el chico necesita. Claro, dices, y en materia de delitos contra la libertad sexual, esa flexibilidad de adaptación a la situación del menor la hemos perdido. Pero es que lo podemos compartir o no compartir, pero lamentablemente a los que estamos en justicia juvenil lo que nos queda es aplicarlo, con el agravante de que cada vez tenemos más asuntos de esta naturaleza. Ahora, yo el que creo también es que potser lo que tenemos que afinar mucho es en el tema de consentimiento, ¿vale? Porque en muchos de estos casos, sí, no estamos hablando de casos que hayan violencia o intimidación, no, sino que son casos de falta de consentimiento. Y muchas veces expresado a posteriori, ¿vale? Entonces, yo creo que eso nos obliga y con la redacción que tiene ahora lo del consentimiento, yo creo que estamos obligados a poner el estándar de valoración probatoria muy alto. Es decir, a ver, el consentimiento, si tiene que estar expresado, si tal, estas líneas de grises, yo creo que abocan a muchas, desde luego, yo creo que abocarán a muchas absoluciones. I ja ho estem veient, no? Però, per tant, hem de ser estrictament rigorosos a dir quan hi ha violència, quan hi ha violència i quan no hi ha violència, perquè també potser hem estat de... I molt la fiscalia, jo crec, no la de menores, digo la d'adultos, molt la fiscalia de forçar la descripció típica per introduir violència i intimidació. I després veus que la pròpia víctima el que no t'està descrivint una situació d'intimidació o de violència. ¿Vale? Está describiendo una relación no consentida, ¿vale? Pero no una relación de violencia o intimidación. Por tanto, yo creo que el estándar de suficiencia probatoria para considerar que concurre la violencia o la intimidación o la anulación de voluntad tiene que ser alto. Porque además, con que las penas son altas, estem obligados, como jutges, a hacer una valoración molt estricta d'això. Llavors, yo creo que en els casos, y también en els casos de menors, yo creo que el tema del consentimiento es la clave también. Es decir, bueno, hay algunos supuestos en los que la violencia está acreditada, no está acreditada, podemos ser más
más... Es que hay muchos supuestos muy complicados. Claro, por eso. Claro, Ramón lo verá. Yo no quería, pero a lo mejor no lo expresó de una manera clara. El otro sí que creía que son supuestos muy complicados. Claro. Normalmente tienes personada una acusación particular. Claro, que muchas veces, aunque Fiscalía dice yo no considero que tengo elementos para acusar, igualmente tenemos que ir a juicio. Y de cada vez tenemos más casos y son temas muy complicados. Son temas muy complicados porque son muchas líneas grises. Porque no es que haya todo el mundo se haya puesto a violar a... No. No, o sea, y es... yo, no sé, a lo mejor lo que voy a decir es políticamente incorrecto. Bueno, yo digo... Pero yo creo que... Es que no sé cómo explicarlo para que no sé cómo explicarlo para que se entienda. Y lo que estamos enfermos. No, que te encuentras muchas denuncias en las que en principio yo sí que quería, pero después pensándolo es que yo no quería. Es decir, que a lo mejor antes, supongo que en el ámbito de despertar sexual, pues son complicados para todos y muchas veces has realizado acciones que después a posteriori dices, y yo eso a lo mejor no... Sí, claro. Pero sí que quisiste. Lo que si tuvieras que volver atrás, no lo harías. Claro. Y a día de hoy esto se denuncia como delito de contra la ley. Claro. Por eso digo... Y ese es el problema, porque además hay un convencimiento de que ella no quería y que eso es un delito y que hay una... Y la afectación es real. La afectación es real. Claro, entonces pues te encuentras en el otro lado el menor que dice, pero si no se ha enterado de nada de lo que ha pasado. Él pensaba que sí, que había consentimiento, porque no se expresó nada. A ver cómo lo gestionamos todos. Y la reparación y mediación aquí sería fantástica. Y después ya tiene otro que ya en las pares. También. Las pares reaccionan al fin de que sus fills tinguin relacions sexuals. También. Sí, perquè de vegades el pare o la mare fa èmfasi en que la meva filla ha tingut relacions sexuals. I això és més important que en el context del que tu, no? Com si la seva filla no tingués desig sexual, no tingués dret d'explorar. Una mica el que deies. Dins del parc d'exploració puc fer coses que jo pensava que m'agradava i després per què no. Però bueno, ho has d'assumir i reflexionar. No té culpa l'altre de que no hagis estat com tu volies. Clar, el problema és que hi ha una via de sortida amb l'error, que és, vull dir, que la incapacitat de la persona de saber un element del tipus, que és el tema del no consentiment. O sigui, si la persona que està, a la que estàs dient has comès un delicte, però jo com ho iba a saber que no? Que ella no queria, si tots els actes són... O sigui, i jo crec que amb la redacció del consentiment encara ens obre més la via aquesta de l'error. Però jo lo planteava també en el sentit que la labor ja no tiene que ser tanto de la jurisdicció de menores, sinó que tiene que ser educativa. No, sempre. Que no se tendría que llegar. Muchas denuncias al hilo de lo que decía. Yo recuerdo una, y hace tiempo de esa, una madre que quiere denunciar porque su hija de 15 años por el WhatsApp se ha enterado que ha tenido relaciones sexuales y ella no quiere que su hija tenga relaciones sexuales. La niña tutelada por la legal y además me citó a la niña para declarar, para ver que me diga las relaciones sexuales, si era su novio, si no era su novio, porque claro, la cláusula Romeo y Julieta en menores pues es de más fácil aplicación. Claro. Viene la niña con la educadora, la de Gaya, le pregunto, dice, sí, era mi novio, digo, y tenía relaciones sexuales consentidas. Dice, la primera no, pero las otras sí. Claro, él me quedé así. Dice, no, y es que la primera no quería. Pero él insistió tanto que al final dije, bueno, vale, pero yo esa no quería. Claro, pero nosotros hemos tenido esa. Ella tenía el convencimiento de que no. Finalmente, la educadora me pidió hablar con ella y dijeron, mira, no queremos denunciar. Pero así... Tenemos un montón de casos. Claro, es que es una labor educativa. Claro. Es una labor educativa. Yo creo que es una labor que se tendría que realizar antes de llegar a la jurisdicción de menores, porque lo que sí que tenemos últimamente es una proliferación de denuncias de estos delitos. Y muchas veces echas de menos esta labor educativa. Y hay veces que incluso los padres tampoco colaboran como decías. Perdonad, pero yo tengo que recortar. Faré la última pregunta del chat y si de cas després... Faries la teva, però és que seria interessant escoltar el Ramon i si ja que s'ha confinat. No, no, jo, per favor, el que ha de ser és
és pràctic. No, sí, sí. Bueno, ho han dit en la Lídia com la Carmen, que estem entre famílies, això, entre professionals i entre... Això, cap problema. I crec que s'està creant un bon debat, però sí que ens agradaria sentir. Llavors, sí que tinc una pregunta pobra, que li ha quedat una mica obsoleta perquè ens s'han anat avançant alguns. Llavors, parlava una mica de, tenint en compte aquesta poca flexibilitat en les mesures educatives que parlàvem abans, on hi ha l'encaix d'individualització dels casos. Com valoreu, com a fiscals i jutges, que un possible internament o formar part d'un registre d'agressors sexuals quan no es valora el risc de reincidència pugui influir molt negativament, per exemple, en el jove, no? Des de l'equip tècnic, comenten, es pot informar o facilitar en alguna cosa? I aquí ja se'n va una mica més, no? També després diu, això pot comportar més sentències absolutòries? El tema dels registres de delinqüents sexuals ho tocaré, però bueno, i perquè moltes vegades els equips tècnics sempre hi ha alguns que estan, a veure, siendo políticament incorrectos, el abogado o la lletrada arriba pel passadís, alguns es criden en conformate o no, i a vegades ve l'equip tècnic amoïnat, era antes pues un tocamiento, una agressió sexual, bé, bueno, i ve l'equip tècnic i jo sempre dic, ojo, hi ha coses que vostè no em pot dir a mi. Vostè està escoltant l'entrevista reservada amb l'advocat, jo no puc saber res. O sigui, jo li agraeix, però és que bueno, ho dic per vostè, no em digui res, perquè jo no puc escoltar-ho. I aleshores, algun cop, es frena, cap problema, però em diu, però jo crec, senyoria, que vostè li hauria de dir-ho al registre de delinqüents sexuals. Jo, sincerament, tinc els meus dubtes si jo haig d'informar el nen o a la nena, normalment al noi, que, oye, que sepas que esto se va a inscribir en el registre de delinqüents sexuals. Mm? El problema és que això no s'informava molt. No, no, per això, sí, sí. I molts advocats no ho saben. Fiscalia sí que se lo puede decir. Fiscalia és... Claro, però mucha... Si ningú advocat sí que se lo puede decir. Aquí... El equip tècnic. I aleshores, aquest és un tema interessant i després, però clar, moltes vegades el fiscal, bueno, quan... Digo, ja, però és que lo ha hecho. Si se conforma, és perquè lo ha hecho. Con lo cual, però bueno, si voleu després toco el tema o no, però bueno, és un tema interessant. L'última, sisplau. Sí, és una pregunta, És amb els casos d'infractors o infractores que presenten, la nostra funció de l'equip tècnic és orientar, bueno, ja la coneixem, no? Però la possibilitat d'un peritatge psicològic d'un infractor o una infractora en el qual es pugui valorar com atenuant la discapacitat o les situacions personals, perquè a vegades són situacions molt preocupants, no? I més amb les conseqüències que poden tenir de nanos amb un Asperger, amb una situació de salut mental que tu pots recollir-ho amb un informe, però clar, jo no és una prova, diguem, amb l'utilització d'un peritatge. I penso que és una alternativa, que, bueno, una possibilitat que s'hauria de potenciar més en menors, no? Pensant en la possibilitat que nosaltres com a equip tècnic es pugui valorar o una reparació o una no intervenció, diguem, no? Educativa, perquè no a l'hogar, no? En la situació. No sé, com ho veieu? Perquè una vegada vam proposar-ho en el meu equip amb aquesta orientació de que la tècnica orientés a que la fiscalia demanés, però penso que també té més força si la pròpia fiscalia o Insta, no? No sé si m'explico, sí, com sí, podem canalitzar. Perfectament. Però és que, contestando també al hilo de la pregunta que hacían en el chat, és que el margen de maniobra és molt reducido. Si tiene algún tipo de patología mental, podemos pedir un informe, pero salvo que sea un supuesto de eximente completa, nos volvemos a ir, si es un delito máximo de gravedad, al mínimo que me marca el artículo 10.2. Si es eximente completa, no. Pero es que el margen de maniobra que nos ha dejado de flexibilidad es muy reducido. Esperemos que lo cambien, que alguien se le... Yo creo, como órgano de apelación, yo creo que se utiliza un poco por parte de la Fiscalía de los Jueces y Menores, desde luego, pero por parte
parte de la fiscalía se utiliza poco las circunstancias atenuantes o eximentes incompletas. Es decir, hay muy pocos escritos de acusación, escritos de alegaciones que vengan con apreciación de circunstancias, para lo bueno o para lo malo, porque tampoco está la reincidencia. Pero yo creo que la rigidez de la ley nos puede llevar a nuevas interpretaciones del tema de la limitación de la mínima. Y entonces debemos hacer todos un esfuerzo de decir, bueno, de antes dejamos que la embriaguez, ¿no? Porque lo englobábamos todo en la valoración de circunstancias que nos aportaba el informe del equipo técnico. No, es que hay una específica atenuante muy cualificada, eximente completa, de embriaguez o de drogadicción, de trastorno mental, etc. Y eso nos permite, vamos a arriesgarnos un poco más, porque es que si no, la ley nos va a llevar, yo creo, a respuestas completamente desproporcionadas e inadecuadas educativamente. Pues por eso digo, yo reconozco que fue mi sala, fue mi sección la que dijo, no, no puedes bajar de más de un año en aquel caso. Pero creo que no estábamos hablando de la anterior regulación, estamos hablando de esta, la ampliación que ha provocado el legislador. Yo creo que exige que nosotros llevemos a cabo un esfuerzo para... Vamos, yo al menos lo haré en mi sala. Yo encantada. Oye, y yo encantada, pero tú ya sabes que nuestros escritos no solo son individuales, sino tienen que pasar visado. Pero... El criterio de la Fiscalía es que las circunstancias agravantes y atenuantes, como tú dices, para lo bueno y para lo malo, se tienen en cuenta para valorar la duración de la medida, pero respetando el mínimo del año de internamiento. La única circunstancia que nos determina una agravación en la ley del menor es la reincidencia, cuando tiene más de 16 años. Antes de los 16 años no, pero cuando tiene 16 años sí que tenemos la circunstancia agravante de la reincidencia, que ahí el mínimo vuelve a ser un año de internamiento, pero ahí sí que me lo permite suspender desde el principio, claro. Que es diferente, me da más flexibilidad. Pero el tema de circunstancias atenuantes, el criterio, y tenemos sentencias, la sección tercera y también el Tribunal Supremo, es que no se permite bajar más allá del año de internamiento en los delitos de máxima gravedad. Vale. Pero bueno, sí que es cierto que esta reforma a lo mejor lo que hará que se obtengan nuevas interpretaciones más adecuadas a lo que es la jurisdicción de menores, evidentemente. Bueno. Muy bien. El teu temps, els teus spoilers. No, però simplement per jo ajustar-me. D'aquest temps estem parlant, si és versió llarga, versió curta, com fan els whatsapps per dos o per tres o per un. Sí, acabaria i mig. Vale. Però no. Jo crec que, si em permeten, no? No, bueno. No, ho faig superràpid. Però estaria bé, perquè heu creat molt de debat en totes les presentacions, perquè els hi deixis una mica de temps, perquè això, bàsicament és però, el que heu fent reflexions. Però bàsicament és a dos quarts, eh? Ah, diu que... Vale, pues... Vale. 10 minuts. Com ho faig, això? No. Ah, vale. No. Jo sé, bàsicament, moltes coses. Em pots... Bueno, no, se'm veu o no se'm veu? Perquè sembla que estic callat. Eh? Molt bé. No, a veure, no importa, eh? Però que a vegades diuen que no tenim cap ni peus, però bé. Penseu també que el que estan veient a casa no és el que esteu posades, eh? Perdó. Llavors, no és la mateixa visualització. Ah. Quan parlem tots sobre el plànol i quan parla algú, doncs es fa. Val. Em sento molt afortunat de la invitació, el primer, de veritat. M'ho estic passant molt bé, estic aprenent molt i després em sento molt honorat d'estar amb dues companyes de taula com les que tinc, que, vamos, un luxe, de veritat. Dit això, tinc fama de sempre, crec,
començar tard, pues... començo tard. Pinzellades. Jo m'ocupo de la Llei Orgànica 8-2021, és de les més antigues de la taula. Intentaré respondre les preguntes que s'han formulat, algunes ja s'han comentat. Idees, l'ús de la terminologia, si tuviéramos que bautizar el juego de menores, no sé cómo os diría, el concepto menor está en desuso, niño o niña y adolescente, o infancia o adolescencia. Referents normatius, article 39 de la Constitució, després el conveni de les Nacions Unides, a l'àmbit de la Unió Europea, pues, l'article 3 del Tractat de Lisboa, conveni de Lanzarote, Estambul, ciberdelinqüència i demés. Val? Fonamental a la nova llei, l'objectiu que més surt a l'exposició de motius. Que la víctima, jo crec que és una exposició de motius de màxims, perquè després hem vist que no. Que la víctima menor d'edat realitzi una única narració de fets davant del jutge d'instrucció. Inclús davant, abans i després. Una única narració de fets. Hi ha un treball que va sortir publicat al Consejo, a l'àmbit de la Comunitat Valenciana, que deia, del 2019, era el responsable delegat de Save the Children a la Comunitat Valenciana. El 2019, abús sexual infantil. 8 de cada 10 casos s'arxiven. Mitjana, 3 anys, i la víctima declara 4 vegades. Això l'any 2019. A l'àmbit espanyol, era el 72% de casos d'arxiu. D'acord? Pensem, denúncia, instrucció i judici oral. El legislador va voler, ho diu, narració de fets, una única narració de fets davant del jutjat d'instrucció. A veure com queda tot això. Què passa amb la denúncia? Clar, la primera actuació és la denúncia. Aquesta llei orgànica es parla, doncs, de criteris d'actuació davant dels Mossos d'Esquadra a la policia. No? En principi, s'ha d'intentar que el menor declari quan sigui imprescindible. Pot fer-ho sol, però també pot demanar, és a dir, pot demanar, jo crec que he de denunciar, però no crec que hi hagi nadie, o vull denunciar i que hi hagi alguna persona que m'acompanyi, inclús que declari o no l'advocat, no? Jo cada cop, i fent reflexió, dic, jo sempre agraeixo les invitacions perquè et permet reflexionar i pensar i fer memòria, no? Recordo dos casos, un que casualment és el que tu comentaves del noi d'Asperger, que va arribar, que era va arribar la notícia amb un vídeo. La mare va gravar el nen i va dir que sepan, esto mi hijo es lo que dice que ha pasado. I va denunciar. I així és com va arribar. Aquí no va anar, crec recordar, el nen no va denunciar, sinó que es va portar el vídeo i va anar a fiscalia. Un altre que està en instrucció és uns fets que van ocórrer en uns vestuaris, un nen de 5 o 6 anys, pues un que s'estava canviant, evidentment, de 14, li va dir, pues te doy chupa-chups i haces tal. I ho va fer amb un parell, i aleshores això va comentar les mares, i les mares esverades, les famílies, van denunciar. Aquests nens no se'ls va explorar, sinó simplement va ser, oye, que mi hijo dice que... Va ser, és molt maco aquest cas, no sé com acabarà, perquè vam fer la compareixença amb mesures cautelars, l'advocada del nen, que també tenia una discapacitat, no es va oposar, i no només això, sinó que va plantejar que el noi no n'és alert penal, sinó que assumien que el nen havia fet això, tenia 14-15 anys, amb la qual acabia la suspensió, però que no querien que fos alert penal. No? Vull dir, bueno, en aquest cas en concret pot ocórrer que aquests nens víctimes ni passin per justícia. No? Però, bueno, després, allò que ha comentat la Carme, de l'article 449 ter, no? La prova preconstituïda, pues, sí o sí, quan es tracta de menors de 14 anys o persones amb discapacitat necessitada d'especial protecció, el catàleg de delictes, en tot cas, prova preconstituïda, val? I facultatiu tècnic de dret penal. Ja sé que estem en un foro, que sou personal que es dedica a justícia juvenil, però a mi m'agrada sempre dir, el jutge de menors... encara més motiu. El jutge de menors no és un jutge d'instrucció. Que això quedi ben clar. És a dir, nosaltres no intervenim a menys que no es lo piden. És a dir, moltes vegades la prova preconstituïda me la poden demanar o no, però l'han de demanar. Jo sí que crec, a diferència que algun cop, algun company, quan ens reunim, diuen que la prova preconstituïda... Jo soc
O el jutjat de menors és el que fa, autoritza la prova preconstituïda, és el que va aliat penal, però té la singularitat que després serà el que faci el judici. ¿Vale? Això el constitucional ha dit pues, que no estem contaminats. Jo crec que hi ha un tema pràctic de que fora Barcelona, Sevilla, Bilbao, València, la resta són els jugadors únics. Però bueno, que el tema és aquest. Són professionals, entre cometes, però sí que és veritat que a vegades quan invoquen vulneració de drets fonamentals lo estan invocando el mismo juez que ha resuelto, ¿no? Con lo cual, però bueno, aleshores, no soc jutge d'instrucció, soc jutge de menors i estoy, aleshores, passo al desenvolupament de la prova... Què fem si tenen més de 14 anys fins a 18? La llei, la llei orgànica 8/2021 ha modificat l'article 26 de l'Estatut de la Víctima. Alguns autors diuen que aquest article en concret ha quedat buit de contingut, però sí que preveu aquest article 26 que inclús de 14 a 18, en casos de violències sexuals, es pot enregistrar a instrucció l'exploració. I si reuneix els requisits de prova preconstituïda, és a dir, pues, que esté la defensa, que esté l'investigador i tal, es pot introduir per reproducció. I també es preveu facultatiu a través dels experts. No? El desenvolupament. Hi ha alguns aspectes que ja us ha comentat la Carme. No? Si sóc autor de males praxis, que se'm digui, cap problema. Jo sí que comento el nen tingui l'edat que tingui, i a través dels tècnics, que se'ls faci explicar, no evident de jures o prometes, dir verdad, que jo que se t'havia preguntat, però una mica les regles. És a dir, allò, evidentment, si té 4 anys, crec que l'exploració del nen més jovenet tenia 5. No sé vosaltres, a veure, quines exploracions, quina edat han tingut, no? Tenia 5. Després surt com surt, no? Però, bueno, que es faci entendre que el lugar on està i que bueno, pues, en el moment pues, a dir la veritat o aquello que no t'acuerdes i tal. La dispensa, ja l'ha comentat la Carme. Algun cop que se m'ha plantejat dintre la dispensa supòsit de víctima que és germana, bueno, si és de doble vincle, entre, però que és germana de vincle senzill amb l'experientat. Aleshores, tenen un progenitor diferent i un progenitor diu señoría, yo creo que mi hija se acoja a la dispensa y el otro dice que no. Algún caso en concret, para el concret, he designat defensor judicial. ¿Val? Després l'audiència... Fantàstic, no? La incompareixença de l'investigat. Ja he comentat això de debidament citat. Què s'entén per debidament citat i els problemes que a vegades planteja. Si és citat, no personalment, sinó en la persona de... Cada cop s'està fent més per evitar el peregrinatge de la víctima. Pues això, pues, quan són víctimes doncs, que han patit un fet delictiu de diversos autors, menors i majors. Algun cop ho hem fet i crec que vostè estava... No? Pues bueno, està el juez d'instrucció, fiscalia i luego estamos nosotros. ¿Qui dirige l'acto? Bueno, això... Jo estoy sempre en un segundo plano, no m'importa... Però, bueno, sí que t'adones, no? I aquí, per exemple, moltes vegades el juez d'instrucció pues, és el que fa preguntes. Jo, com a jutge de menors, ni una. Estic com si fos un judici. Podré fer preguntes aclaratòries en el seu cas. Sí que últimament estic fent, més que res per evitar entrar-salir, que si el fiscal, la acusació o la defensa, ja volen plantejar algun tema, no? Doncs que volen plantejar l'exploració, no? Perquè sí que és veritat que a vegades jo veia que era una que normalment els tècnics no tinc cap queixa, però que era un interrogatori que potser no importava o que algun aspecte no es plantejava per part de la fiscalia i jo crec que aleshores pues, plantejar-ho ja, no? I aleshores fa pues, menores i majores, ho fem tot en una i bé. Sí que és veritat pues, que a vegades pues, la víctima fa una narració de fets i després... pot ser una mica artificiós, dir, bueno, pues ara céntrate en este o céntrate en otro, no? Preguntes no, res subjectives, relat espontani i de més, no? També ho ha comentat la Carme, que algun cop a mi se m'ha plantejat què passa quan la víctima diu, només tenim un investigat, i diu, no, però és que això m'ho va fer també el Manel, que feia, pues, que fem, clar, jo em callo, jo lo tengo que decir que yo me callo.
Pero claro, yo creo que aquí la fiscalía o quien sea dice, no, no, pues es que Manel no está aquí. ¿Qué pasará? O si la exploració posant de manifest nous fets delictius. No? La Carme també ha plantejat el tema dels defectes tècnics. Hi ha un tema que jo crec que pot donar lloc a certa polèmica i per això he posat l'informe de credibilitat. A mi l'expressió informe de credibilitat no m'agrada gens. No m'agrada gens. Sí que és veritat que és un ús. Haig de dir que això també m'ha passat, que molt interessant, perquè bueno, alguns saben que faig una mica de pluriempleo, i aleshores et vas trobant que estàs en un jutjat o un altre. No? Ja em vaig trobar en un jutjat, un judici, on a l'admissió de proves, la defensa, jo no sé si se coló o no se coló, però va donar lloc a que algun responsable de dret penal vingués a parlar amb mi. Es va acceptar i es va admetre, per part de la prova de la defensa, que havia proposat, un informe de credibilitat de l'acusada. I es va admetre. O sigui, i aleshores jo me'n recordo a l'audiència. I aleshores, jo li vaig dir, a veure, és veritat que això està admès, hi ha un informe de credibilitat, però claro, el paper del juez. Digo, senyoria, però és que també s'ha pedit l'informe de credibilitat de la víctima. Plantejant-ho així, alguns diran, ostres, bueno, jo haig de dir, he evolucionat i algun cop el fiscal em demanava informe de credibilitat i aleshores jo el que posava la meva interlocutòria acceptant la pràctica és que s'emitiera un informe psicològic, que se m'informara sobre si pues, la víctima tenia algun tipus d'enfermedad, discapacitat, no sé exactament com ho deia, informe de fabulació, una miqueta, però no per dir credibilitat, perquè sí que crec que la credibilitat és una tasca jurisdiccional. Sí que és veritat, evidentment, però no és tirar una moneda i dir me lo creo o no me lo creo, sinó en funció de la resta de proves. No? Però és veritat que l'article 449 ter preveu això, que es pot fer una forma, doncs valorant tot i al votar. No? I moltes vegades sí que és veritat que els tècnics no diuen el hecho ha ocurrido o no ha ocurrido, sinó valorant pues, la psicologia del testimoni i el relat i tal. Jo haig de dir, és útil, evidentment, és un paràmetre que tens en compte. Hi ha vegades que el tens en compte i altres vegades que no el tens en compte. Jo crec que si no el tens en compte, el que sí que has de fer és motivar i explicar per què. I dir, pues, no, entiendo, pues, es verdad, pues, que en funció de la psicologia del testimoni, pues, hay una serie de datos, o no, la credibilitat subjetiva, l'ànimo espurio, tal, que l'ànimo espurio no és només tenir mania, o almenys ho interpreto així, no és tenir mania, sinó allò que t'ha pogut motivar a interposar la denúncia per X, no? Bueno, aquí lo dejo per generar debat. El que he comentat, introducció a la vista, si s'ha fet com a prova preconstituïda, 449 ter, és sí o sí la reproducció. M'estic trobant casos que el 703 bis, hi ha alguns advocats que no el coneixen, el poso i us arribarà en apel·lació algun cas que dicen que no, que me da igual, que perquè ho dibuixen, no sé si estic contaminant o no, dibuixen dient, és que jo no li pregunté, o sigui, jo sí que estava, cito todo, con contradicción, però és que m'he enterat ara que hi ha coses que m'hauria agradat preguntar-li i no l'he fet. O algun cop es planteja i algun cop, quan es fan preguntes, això sí que ho he explicat, però jo crec que per tots és conegut, que quan s'acaba l'exploració surt el tècnic, diu, bueno, preguntes, volen fer preguntes, no fer preguntes, no? Prèvia declaració de pertinència i utilitat. Sí que és veritat que es fan algunes preguntes que són manifestament que no toquen i que no. Però hi ha algunes vegades, precisament per evitar que es pugui invocar la vulneració de drets fonamentals i tal, i que pugui anar a l'audiència i que diguin, no, és que jo vull fer aquesta pregunta, però de forma injustificada, formulo protesta i tal, doncs a vegades intentes, com diu una companya meva, a la que admiro profundament, com violín, no? Pues tocando el violín, pues a ver cómo esta pregunta la puedo reconducir para que esta prueba preconstituida no tenga tacha de ningún tipo y se pueda reproducir, ¿no? És a dir, això, pues que no es pugui atacar, perquè en el fons, a veure, a mi no m'importa que em revoquin les resolucions, però és que crec que soc responsable d'aquell acte i jo haig de vetllar perquè sigui escrupulós i que no es pugui dir no, pues és que vostè se cepilló 25 articles de la Constitució espanyola. Val?
Ja dic, és excepcional quan són menors de 14 anys o discapacitat, necessitats de protecció, que tornin a declarar. No? És excepcional a instància de part i s'ha de motivar de forma raonable perquè, o raonada perquè la víctima ha de declarar. Si declara, a veure, tampoc és a pecho descubierto, però sí que és veritat que hi ha una victimització. Bueno, pues es poden utilitzar, hi ha una tècnica que a mi m'encanta, que he fet un parell de vegades, que sí que és veritat que no es va fer la prova preconstituïda, sinó que és a través de conducta de videoconferència. Però no és als jutjats, perquè a vegades els jutjats utilitzen la càmera de la sala de vistes i la tens superllum. Sinó, bàsicament, és com a vegades nosaltres, quan fem visites virtuals a centres d'internament, tenim la televisió aquí, i llavors jo estic a la meva, doncs, potser a qualsevol lloc, o al jutjat, o al jutjat de Manresa, si és de Manresa, o qualsevol cosa, però té la càmera aquí. Llavors s'enfoca la cara, I és com si el tinguessis davant. Però sí que veus, a veure, que tampoc és que jo em passi el dia mirant los gestos faciales, no? Però hi ha vegades que dius, és que me poden atacar la sentència, perquè el noi o la noia està superlluny. Un exemple, que el vaig condemnar, el noi estava en Pequera i li vaig dir, oye, vente al juzgado porque para tu defensa va a ser mucho mejor. Bueno, al final el tio estava en Pequera. Clar, quan li va tocar declarar, que no li vaig dir que es pugés a la taula, però intentemos hacer el máximo para que se te vea, que no seas una sombra. Perquè moltes vegades, quan estàs sobre el judici, ara que jo sempre parteixo de la lealtat processal, però és que després en l'audiència te poden dir, no, senyor, és que era una sombra. Bé, per això dic que és molt útil que hi hagi magistrats a l'audiència, no, majors de 14 anys, encara que s'hagi fet una prova preconstituïda, el que ho poso aquí, no hi ha una presumpció de victimització secundària. El judici continua sent un espai on, en teoria, s'hauria d'abocar tota la prova. Jo sí que és veritat que algun cop dic, bueno, mira, me la juego, i el que sí que dic és o bé als tècnics de l'oficina d'atenció a la víctima, pregunto, bueno, a vegades, bueno, com està la noia, com... No, però està molt trasbassada, o algun informe psicològic... Llavors, pues, verbalment, dic, pues, se tiene por prueba preconstituida, i que se reproduzca. De l'oficina d'atenció a la víctima, sabeu molt més vosaltres que jo, però sí que és veritat que el que diu la llei a l'article 4 és que és que inclús jo, per preparar-me la xerrada, vaig parlar amb el secretari i vaig dir, ha canviat algo des de la llei orgànica 8/21, nostra relació amb els serveis d'atenció. Dic, no, no. Bueno, que en la informació de drets ponemos que los derivamos i tal. Val? Un tema que a mi m'interessa, perquè crec que és rellevant, és el tema de les oferiments d'accions, que ho fem per duplicat. Jo crec que hi ha una disfunció total. No vull dir que ho faci la Fiscalia, però realment el jutge de menors o el jutjat de menors està com un pas enrere. Precisament per no intentar entrar el menys possible en contacte amb les fonts de prova i amb els remers, que després ho celebrarem. S'havia plantejat el tema de les mesures cautelars, una pregunta de suspensió del règim de visites. Aquella llei orgànica modifica el Codi Civil, però bueno, nosaltres tenim el Codi Civil de Catalunya, aquest article 233.11. És brutal, aquell article. Clar, nosaltres, inclús moltes vegades es planteja, cabe la comparecència de l'ordre de protecció de l'article 544-TER? Clar, aquí estem un altre cop, que no quiero residenciar, perquè a part estàs en sàndwich, però no ho hemos hecho en esa intención. No, però o sea, no, com a nombre i comparecència d'ordre de protecció de 544-TER, no. Però és evident, a veure, que nosaltres estem parlant menors d'edat. Crec que en 8 anys que porto en aquesta beneïda jurisdicció he tingut un cas de hijos en comú. No és habitual, no és freqüent, però jo, sincerament, digues-li ordre de protecció, no? Es poden adoptar perfectament mesures civils, inclús diria d'ofici. O sigui, que encara que ningú me les hagi demanat, jo les puc adoptar. Sí que és veritat, i això és important, i crec que no ho fem tant, pues, comunicar-nos de forma directa amb l'oficina d'atenció a la víctima, pues, si hi ha ordres d'alejament i tal. El registre de delinqüents sexuals, com posat aquí, certificació negativa, la cancel·lació és bastant bèstia, eh? Però bueno, això ho ha volgut el legislador. Títol octavo, todos los delitos contra la libertad sexual. El típic cas de nens que estan al vestuari, reben un vídeo i fan, ai, mira, i lo reenvien. ¿Vale?
es cancel·larà 10 anys després d'haver assolit la majoria d'edat, sempre que s'hagi complert totes les mesures o bé estiguin arxivades per prescripció. És un cas que genera molt de controvèrsia. Jo vaig tenir un cas preciós que casualment està fiscal de menores, Carmen Portolés, fue condenatòria. Era un cas preciós d'unes noies que havien estat a un esplai i, no sé, estaven en una muntanya, en un refugi d'un alberg, i dormien en versió en cucharita. No? Entonces, el noi es va posar al mig i bueno, tot era super bon rotllo i tal, no? Però per la nit el noi va començar a tocar. Aleshores va tocar per un costat i aleshores girava i tocava per l'altre. Bueno, estem parlant de fa bastant, no diré molts anys, però fa bastant. Perquè el noi crec que tenia 23 o 24, no? Era tocamientos, és a dir, crec que li vaig posar, no sé si prestacions en benefici de la comunitat, algú li vaig posar perquè era un tio molt normalitzat i, evidentment, el vaig condemnar perquè se l'havia de condemnar, no? Les noies van anar a parlar amb la monitora de l'esplai, bueno, ho van mig solucionar allà i no va arribar a res. Però, al cap de 3 o 4 anys, una d'elles va veure el noi de monitor d'un esplai. I quan li van preguntar que per què havia denunciat... Bueno, no, tècnicament aquesta pregunta no es va fer, no? Però, bueno, el transcurso del tiempo, no? O, sí, o por la defensa, no? No, yo creo que lo pregunté yo para justificar el motivo de la denuncia. Cuando le pregunté por qué había denunciado en ese momento y no antes, ella dijo porque vi que era monitor y yo consideraba que era una persona que no podía ejercer esa función. Es una explicación muy razonable de por qué ha tardado tanto en denunciar. O sea, que le daba más fuerza a su declaración, porque es una justificación muy razonable y estaba basada en un hecho objetivo. Y desde aquel día, estic d'acord amb aquest article. És molt heavy, és veritat que no deixa... No, no, per això que da lugar a... És diverses consideracions. Primera, que és imperatiu. No deixa marge de maniobra al jutge, però jo crec que cada cop més el legislador, ho veiem en aquesta xerrada, no s'està limitant més, quizá per una desconfiança, no ho sé. O per desconeixement de la jurisdicció. Bé, però jo, sincerament, crec que en segons quin públic no hi ha marge d'error. I quizá pecamos d'exceso, però bueno, és una reflexió personal. El tema és que està així, inclús quan tu els condemnes, el secretari o l'Estat d'Administració de Justícia fa la notació i és una comunicació automàtica. O sigui, és que no hi ha discrecionalitat ninguna. Tu condenes firme por tal i va directo. Però bueno, la prescripció... Vulnera la llei del menor. Sí, sí, sí. Bueno. Era la ley del menor que dice que los antecedentes de menores solo serán conocidos por ya una restricción absoluta. Sí, tradicionalmente había como una tabla rasa. Alcanzabas la mayoría de edad y empezabas con tabla rasa. Y esto también ya fue una... Sí, sí, es peor eso que matar a alguien. La prescripció... Exactamente. Sí, sí. No, no. La prescripció, ja ho he comentat, l'especialització... A veure, jurisdicció de menors, juzgados especializados. No sé des de quan el Consejo General del Poder Judicial no convoca l'especialitat. Jo crec que 10, 15. L'especialització, cursitos, bàsicament. I després hi ha una figura que no sé si la coneixeu, però que és bastant interessant, que és un jutjat pilot de violència contra la infància i adolescència de les Palmes de Gran Canària. D'acord? Que és un jutge que fa jutjat d'instrucció i, bueno, bàsicament és això, eh? La sala GESE, l'espai amigable i, doncs, hi ha aquesta unitat. I jo crec... Sí, sí, i determinats delictes... La veritat que jo no... Vaig estar a punt d'enviar un correu electrònic al company o companya, però crec que era una mica invasiu i vaig dir... Potser la Carme o la Carmen saben més d'això, però, bueno, que és un jugador piloto. Crec que m'he ajustat, no sé si és un tema d'oposició o no, però 15 minuts... Bueno, més que ara, perquè jo crec que el tema de debat és molt interessant. Sí, jo crec que, ho hem vist amb les altres exposicions, no sé si hi ha alguna... Ara ho tornarem a fer al revés, si hi ha alguna pregunta aquí a la sala primer. Digue. I després jo sé que han anat apuntant cosetes. Com a reflexió, en aquest cas, agafant el cas com a reflexió, perquè al final és algú que pensa que l'altre no ha fet un procés.
va haver-hi algun acte contra mi, no? Això m'ha quedat aquí, jo ho he pogut oblidar en aquell moment, et torno a veure, jo no sé quin procés has fet a tu, però jo ja dedueixo que de la meva experiència de fa X anys, tu no pots, no? És complex, no? Perquè ja no hi ha una valoració de l'altre, sinó de la subjectivitat de la víctima, tot el teu dret, tot el seu dret, perquè no té per què ser acurada la realitat de l'altre. No? Totalment d'acord. Sí. Totalment d'acord. El tema és que són reflexions que en el fons són estèrils, perquè el legislador ha dit això, doncs, bueno, doncs ja està. Totalment d'acord. Si algun dia us toca decidir, que digueu que estic sortant, també. Jo, per exemple, el tema de... No decidir qui és, no, decidir més a poder. Jo el tema del registro de delincuentes sexuales no estoy de acuerdo, yo no lo comparto. Lo podría compartir en supuestos muy graves, es decir, la típica violación... agresión sexual con violencia, intimidación y con penetración, violaciones del libro de toda la vida. En esos supuestos sí, porque a lo mejor podemos estar ante un depredador sexual, pero casos como ese hay muy pocos. Yo fuera de estos casos, por ejemplo, el tema de la pornografía infantil me parece sangrante, porque que a un joven le llegue este vídeo y que de repente lo difunda sin pensar, porque llega un vídeo y lo difunde al grupo de amigos y ya estamos ante un delito y por eso le tengan que dar antecedentes. Afortunadamente estos hechos se pueden mediar, sí. Y de esa manera los salvamos. De todas formas, totalmente de acuerdo, ¿eh? Pero sí que parla, sí, es una certificación negativa de profesión, oficio, que implica un trato regular, pero sí que es verdad que al límite, sí. Es que en esa edad van a... Sea o no retribuido. Quieren trabajar en cualquier sitio y le van a pedir eso y no lo va a poder. Todavía fuera restringido a los que han tenido contra la libertad sexual con menores, claro. Con menores menores, quiero decir, claro. De pedófilas, sí, se entendería, niños, claro. Se entendería más, pero si es tocamiento, porque tiene que estar 10 claro. Años. Hasta los 28 años. Sí. No, no, es... Poder estar en un comedor escolar mientras está estudiando. No, es bastante. Sí, es brutal. Bueno, yo volia al hilo de lo que deies. Primer, amb el tema del 416, jo crec que en el seu moment, i a més hi ha una sentència paradigmàtica de Arena, que elevó el 416 a la categoria de dret fonamental. Cosa que des del meu punt de vista és una aberració. Però en aquell moment el Tribunal Suprem sí que estava exigint que si que la pertencia, si el menor no tenia madurez, se tenia que fer al padre o la madre o la representante o bien a un defensor judicial en cas de conflicte. Jo crec que amb la reforma del 416 ja no es pot aplicar això. Ja no es pot aplicar perquè... si tiene suficiente juicio, hay que hacer solo ello, y si no lo tiene, no hay que hacerlo. Yo creo que el 416 ahora ha de ser clarísimo, y por tanto no hauríem d'acudir a haber d'anomenar desde el meu punt de vista. Pues totalmente de acuerdo, porque a més, es va plantejar el tema y casualmente has mencionado al magistrat ponent d'una sentencia que vaig trobar que parlava d'això del conflicte d'interessos, tot i que crec que l'Estatut de la Víctima també preveu alguna cosa. Però és veritat que és com sustreure la capacitat de decisió de la víctima de dir, jo tengo capacitat per a decidir. És a dir, si tengo capacitat per a decidir, déjame decidir. I si no tengo, no me hagas decidir. Exacte. En relació al 703 bis i només per informar, d'acord? I o sigui, hi ha una part de magistrats de l'Audiència de Barcelona que consideren que, independentment de lo que dice el 703 bis, si el menor ja tiene más de 14 años, tiene que ir a juicio. ¿Vale? Això ha sigut una discussió àrdua. De fet, va haver un acord de presidents de sala a la que ens hem supost unes quantes de que no vam aplicar. La tercera no ho aplica, per exemple, però hi ha altres seccions que sí que ho apliquen. Per tant, que diga el 703 bis en el supuesto del 449 ter no se vuelve salvo excepciones como si no estuviera. I continuen, no? Quan, com que normalment ha passat anys, no? Amb l'agreujant que quan tornen a declarar, i això és perquè ho sabeu també els de l'IATP, que heu fet la prova preconstituïda, heu fet l'informe, ¿vale? I en el judici la víctima torna a declarar.
I en el vostre informe normalment parleu del que ha estat la prova preconstituïda que ningú no veurà. Vale? I això ho heu de tenir en compte. Que si la prova preconstituïda no s'utilitza, ningú no la veurà. I per què es demana llavors? No, no, es considera que la prova important és la del judici, l'informe s'ha demanat a instrucció i s'ha demanat per part de les parts, el tribunal el que practica és la prova que han proposat les parts. Llavors, jo insisteixo, a més, amb el 703 bis, i crec que s'ha de demanar informe perquè el jutge justifiqui o el tribunal justifiqui per què torna a fer declarar amb una persona que ja va declarar com a menor amb prova preconstituïda, obligatòriament preconstituïda. Llavors, jo crec que la justificació ha de ser, estar regularment motivat, dient, no, no, és que hi ha motius psicològics, d'afectació emocional, etc, que fan que no sigui aconsellat. Llavors, almenys jo amb les ponències i amb la tercera vam arribar a l'acord, però també ho vam posar en el protocol que vam elaborar d'aplicació de l'Estatut de la Víctima, no? Demanar aquests informes a l'Oficina d'Atenció a la Víctima de la situació en la que es trobava actualment amb la persona, la víctima, per poder adoptar les mesures de protecció que l'Estatut de la Víctima diu que hem d'adoptar, que ens obliga la llei. I per tant això, però que sabeu que hi ha una part de les sales de l'audiència que consideren que si ja declaró siendo menor de 14 anys no tiene que volver a declarar aunque ahora tenga 19, i hi ha una altra part de seccions de l'audiència que continuen exigint això. I en relació a l'informe de credibilitat, completament d'acord, no, si no es pot dir l'informe de credibilitat, es continua demanant així, es continua aportant, i jo sé que l'EATP fa un esforç per dir que no és un informe de credibilitat. El més important és aportar tota la informació suficient al tribunal per saber el context en què es va fer la revelació i l'afectació emocional que va tenir el fet i el postfet a la víctima. Això és el que ha de contenir aquest informe, perquè és l'essencial des del nostre punt de vista com a magistrats que celebrem el judici i enjudiciem i hem de... I amb el tema dels fets nous amb la prova preconstituïda és on es plantegen més problemes. On hi ha, per descomptat, un nou investigat, està clar que, no, que aquella prova no serveix, i s'ha de fer una altra, però des de luego en el cas de nous fets és on moltes defenses plantegen, no?, la necessitat de que es torni a sentir. Però jo insisteixo, crec que amb l'Estatut de la Víctima es pot fer de forma el menys victimitzadora possible, no? El problema és el transcurs del temps i el que això afecta la memòria i sobretot la vocació que suposa traumàtica novament del que va passar. Però des del meu punt de vista, l'única forma de salvar, no? I jo he seguit el model Bernacús, en seguit així, he treballat molt amb ells i tal, tant de bo tinguéssim, jo ho dic obertament, i encara que no, alguns no sé, les de vuelta a la cabeza, però el model de Bernacús, que és tant de països escandinaus com d'Islàndia, parteixen de que la declaració del menor es fa com a preconstituïda, una única vegada. Si es pot fer en contradicció d'ell, si no també, i es té com un document. ¿Vale? És com si tu tinguessis un vídeo del que va passar. I això s'utilitza com a prova, i ja està. És a dir, i aquí doncs, estem exigint totes les garanties del procés. Em sembla malament? No. Però l'única forma de dir clarament evitem la victimització és amb aquest model. De dir, bueno, que declare, que explique todo con técnicos, que explique lo máximo posible y eso es como si tuvieras una prueba documental, un vídeo de lo que ha pasado y tú valores aquesta prueba. Però obrim un altre debat i clar, aquestes hores ja no tenim. Però bueno, jo crec que des del punt de vista de garanties, si la defensa t'està dient motivadament, no aquello de se me olvidó hacerle una pregunta, no. Hi ha uns fets nous que han sorgit, per exemple, després de la declaració ha aparegut un vídeo, per exemple, que t'aporta informació nova sobre el que ni el menor va ser preguntat ni la defensa pugui preguntar. Llavors jo crec que obligatòriament s'ha de fer una altra.
no? Però que es pot fer de forma preconstituïda també a l'acte de judici, per tant no s'ha de fer tornar a declarar en el judici. Però és una eina que es fa servir poc, o que es faci declarar. Nosaltres sembla que vam fer alguna, amb els... o ho vam acordar, però finalment va haver una conformitat, que la víctima declarés, o ho tenim pendent de filla, no me'n recordo, la víctima declarés al EATP en el moment del judici, però des de l'EATP, connectat al vídeo de conferència. Bueno, molt bé. Només dues petites reflexions de tot el que s'ha anat dient, de... posaven al xat i ha estat aplaudit, que posaven la... normalment la legislació va per enrere la realitat social, no? Per tot el que s'havia també comentat. Ara també comenten que estan totalment d'acord que el model Barnahus hauria d'estar tot el territori. No dic que el 2014-2024 a Catalunya n'hi haurà 12 més un. El de Tarragona ja està existint ja, i al gener comencen la resta. I crec que hi havia l'última... No, no, era que expliquessis que s'està desplegament de la Barnahus a l'escala territori. N'hi ha 12 per tot el territori, una Girona, Lleida, la Seu, el Prat, la Nova, Terra de l'Ebre, Tarragona ja existeix, Manresa, Terrassa, quantes en porto, però més ben porto. Per tant, el 2024 suposo que potser podem fer una altra jornada per veure com s'articula tot això a Barnahus. La veritat és que han quedat algunes preguntes penjades més de les que s'havien fet a l'inici sobre, sobretot, indemnitzacions o la nova llei, la nova llei de justícia gratuïta en violència sexual, que crec que és que ningú té la resposta, no? Perquè em sembla que el legislador encara no s'hi ha posat com a tal a crear tant el que deien de la llei de justícia gratuïta, que s'ha equiparat a la violència de gènere, però està costant com demanar-la, si ja s'està aplicant, si va entrar en vigor. I les indemnitzacions una mica de la 35-95. No sé si dos segons algú pot dir alguna cosa, però si no, doncs ho deixaríem per unes altres jornades més específiques. Sí, jo volia comentar el tema de la suspensió del règim de visites que va incorporar la llei. S'ha de tenir en compte la sentència del Constitucional, ¿vale? La sentència 106-22, crec que, bueno, si us la passaré si us interessa, però aquesta sentència, el Tribunal Constitucional, per molt que el tipus penal digui que en tot cas el progenitor seran suspendides les visites, va ser modulada pel Tribunal Constitucional, que va declarar constitucional aquesta llei, però va dir... siempre y cuando se valoraran las circunstancias, o sea, se iba a decir que, bueno, muy bien, siempre y cuando, pero era el automatismo el que sería inconstitucional, ¿vale? Por tanto, el Tribunal Constitucional a veces hace esta cosa, bueno, la ley no es inconstitucional siempre y cuando la interpretemos así, y es lo que va a hacer en este caso, siempre y cuando es deje un marge de maniobra y el jutge pugui valorar, ¿vale? Una altra cosa és que no es pronunciï, això ja m'agrada, però que pugui valorar si és millor o pitjor en base a l'interès dels nens i nenes. Doncs això, la nostra realitat és que normalment no es pronuncia. I la feina la tenim els equips en tornar a preguntar i a veure si algú hi mulla. També ha quedat una mica la llei de l'odi i discriminació, però és que ara sí que anem supermalament de temps, em fa molt de greu. Moltes gràcies als assistents presencials, moltes gràcies a la comunitat virtual, que encara queden 122 persones, vull dir que de les 135 que havíem començat segueixen aquí amb nosaltres. Estan bé, es troben bé. Que sapigueu que aquesta jornada, seminari, sessió de treball, com bé ha dit la Lídia també, crec que ha sigut més una sessió que s'ha gravat i després s'ha de sortir ara. Moltes gràcies.